intentar respondre a la pregunta de si és viable jurídicament la nació catalana, no si és desitjable tal o qual opció, que és naturalment lliure, sinó centrant-me en això, si és viable jurídicament la nació catalana. Per fer això, el que faré serà plantejar-ho d'aquesta manera, en primer lloc i molt breument, una certa delimitació conceptual per situar-me potser des d'un pla més general, des de quina perspectiva parlo o què entenc per alguns conceptes que s'utilitzen, com ara el dret a decidir. Em referiré després, i serà el nucli essencial de la meva intervenció, els límits constitucionals de la independència, i explicaré per què m'hi centro directament. Continuaré referint-me a la viabilitat jurídica internacional del projecte de la independència, per acabar amb alguna conclusió, simplement per apuntar alguna de les incerteses que queden pendents. Algú va dir una vegada que el que diferenciava els acadèmics dels promotors de màrqueting no és que utilitzessin el PowerPoint, sinó que als acadèmics els agrada acabar les xerrades suscitant dubtes i als promotors de màrqueting els agrada acabar les xerrades suscitant certeses. Jo no puc fer altra cosa ja que fer el que acostumo a fer, que és intentar suscitar dubtes. Per començar, plantejant el que és el meu punt de vista conceptual, a mi m'agradaria distingir dues coses. En primer lloc, el que podríem considerar un principi de les nacionalitats, que és una fórmula del segle XIX, plantejada per un catedràtic de dret internacional públic a Itàlia, Pasquale Stanislao Mancini, que planteja el principi de les nacionalitats, és a dir, una concepció de l'ordre internacional segons el qual és imperatiu que cada nació tingui el seu estat, i la nacionalitat esdevé nació en sentit ple quan assoleix el seu propi estat. Darrerament, en tot cas, a partir del segle XX i amb el paper de les Nacions Unides, el que es planteja aquest problema és una altra perspectiva, no tant un principi imperatiu del que convé, sinó una opció, el dret a l'autodeterminació. M'estendré evidentment sobre aquest punt, però simplement per plantejar que jo no parteixo de la idea de formular això com una necessitat des d'un punt de vista historicista, una altra cosa és la conveniència política aquí i ara, a la que em referiré de seguida, sinó en el marc jurídic com un dret. I m'agradaria dir, per començar a respondre a aquesta pregunta, que evidentment des de diverses opcions polítiques hi ha diverses respostes a l'afirmativa de si és viable jurídicament una nació sense estat. En el pla general hi hauria qui pensaria que en principi seria igual de viable una nació sense estat si tingués determinades competències, i altres, segons els casos, entendria que la viabilitat jurídica d'una nació finalment només és possible partint de la seva adquisició d'una estructura estatal i de la plena sobirania. Com que no parlem en abstracte, sinó que parlem ara i aquí, el que ens trobem tots plegats davant, i d'això és el que m'agradaria parlar, és d'un procés que s'ha iniciat a partir del qual hi ha una fita que és l'intent de realitzar una consulta i un projecte de constitució d'un estat propi de la independència. Per tant, jo em referiré en particular a si és viable un projecte d'independència de Catalunya, naturalment des de la perspectiva jurídica. Almenys aquesta és la meva intenció. I és sobre això el que m'agradaria centrar-me. En primer lloc, com els he anunciat, em referiré als límits constitucionals. Hi ha un punt de partida que em sembla fonamental, i és que no hi ha a la Constitució espanyola allò que s'anomenen clàusules d'intangibilitat. És a dir, no hi ha cap precepte respecte al qual la Constitució espanyola digui que no es pot modificar. Per tant, tota la Constitució espanyola es pot modificar, naturalment, en un sentit o un altre, depenent de les forces polítiques que tinguin al seu abast els instruments jurídics per procedir a aquest canvi. Però no hi ha clàusules d'intangibilitat. És cert, però no és un precepte intangible, és a dir, irreformable, que la Constitució, l'article segon, planteja la indissoluble unitat de la nació espanyola. Per tant, tal com està la Constitució espanyola ara, no és possible en aquesta Constitució un procés de secessió admissible des de l'estructura constitucional espanyola. No ho permet. O sigui, així com hi ha altres ordenaments constitucionals que són silenciosos al respecte, el cas de la Constitució espanyola és
claríssim des d'aquest punt de vista jurídic. Una altra cosa és que ens agradi o no, que aquest és un altre tema, però el que diu la Constitució jo entenc que és això. Llavors, si el que sobta és, o almenys en un primer estadi, per una via constitucional, per arribar a aquest objectiu, amb una fase primera que seria una consulta per arribar finalment a la independència, cal, en principi, desbloquejar i seguir el procediment agreujat de reforma que preveu la Constitució a l'article 168, el que significa una doble majoria al Congrés i al Senat respecte a la iniciativa, la dissolució de les cambres i unes eleccions a partir de les quals les noves cambres han de ratificar aquella iniciativa de reforma constitucional i, finalment, un referèndum per a tots els ciutadans espanyols. Aquesta és la via de la reforma constitucional. Si ha d'afectar aquest precepte. Ara, jo crec, i és evident pel que estem veient del procés polític, que es vol crear aquesta possibilitat jurídica de reformar la Constitució en un sentit que faci viable la pregunta pròpia d'un referèndum de determinació i l'objectiu de la independència, es vol dotar d'això de legitimitat i per això es planteja un referèndum. Aquest referèndum, aquesta consulta, no pot ser, des del punt de vista jurídic, constitucional, no pot ser vinculant. Una altra cosa és que un resultat d'aquest referèndum tingui un valor polític clar, és evident, però no pot ser un referèndum vinculant. Aquest és el marc més previsible en el que s'hauria d'encaixar des del punt de vista de l'ordenament intern, en primer lloc, la reforma de la Constitució i, prèviament, si es vol dotar de legitimitat, una consulta. Després ja veurem qui pot fer aquesta consulta i en quins termes. Vull recordar, i entraré si de cas després, que des del punt de vista constitucional, i això no és una referència a l'Estatut, sinó que es deriva de la pròpia Constitució, és possible que un Parlament autonòmic, en aquest cas el Parlament de Catalunya, sense necessitat de cap referèndum, formuli davant les Corts Generals una proposta de reforma de la Constitució, que inicia el procés. És possible. Una altra cosa és que això pugui tenir uns costos polítics o uns altres, però res no ho impedeix. Res no ho impedeix. Llavors, a partir d'aquí, plantejant aquesta hipòtesi de que es vol, de que no hi haurà una iniciativa externa per reformar la Constitució, sinó que es vol procedir a un referèndum que ha de ser no vinculant des del punt de vista jurídic, ens hem de formular les següents preguntes. El què? Què es pot preguntar? Per exemple, no, sé que és controvertit si ha de tenir tres opcions o dues. Jo em formulo ara des de la posició més senzilla. Una pregunta en què, de la manera escocesa, es pregunti vostè vol que Catalunya sigui un estat independent, sí o no? Es pot preguntar això? Jo crec que sí. Ara bé, el Tribunal Constitucional, en una sentència que sortirà més d'una vegada, que és la sentència 103-2008, que és la sentència relativa al Pla Ibarretxe, que era un projecte de modificació de l'Estatut, que és per cert en el context d'aquest procés on es comença a utilitzar l'expressió dret a decidir. Aquesta sentència planteja el fonament jurídic 4, pràcticament l'exclusió de qualsevol referèndum no vinculant de preguntes que siguin equivalents a les que inicien un procés de reforma constitucional. És a dir, que aquesta sentència diu que no es pot preguntar, jo no estic d'acord, perquè no pot limitar la jurisprudència constitucional allò que són atribucions que deriven de la pròpia Constitució. Dic això perquè ho podem discutir, però que si el govern de l'Estat no vol fer res, pot posar-se darrere d'això i per dir no és que no vulgui, és que no puc,
perquè no puc fer un referèndum que propici que pregunti sobre allò que requeriria una reforma constitucional, perquè això, segons el fonament jurídic 4, hauria d'anar directament a un procés de reforma constitucional. Jo no hi estic d'acord, però el govern de l'Estat, si no vol, pot dir, no és que no vulgui, és que a més no puc, i pot dir això. Hi ha altres dues preguntes. Qui pregunta? I a qui ho pregunta? I com ho pregunta? Tot això va lligat. I per això ho desenvoluparé en aquestes dues parts. El que pot fer el govern central i el que pot fer el govern de Catalunya. Què és el que pot fer el govern central? El govern central pot utilitzar la facultat que li atorga l'article 92 de la Constitució i té també la competència de l'article 149.1.32 relativa a l'autorització de les consultes populars per via de referèndum. En altres paraules, el govern, si vol, pot plantejar una consulta amb l'autorització del Congrés dels Diputats sobre qüestions de rellevància política important a tots els ciutadans. Una interpretació restrictiva d'aquest precepte significa que un referèndum consultiu sempre només pot plantejar-se en el conjunt dels ciutadans espanyols. Hi ha autors solvents i poc sospitosos de sobiranisme, com és Francisco Rubio Llorente, com és Francesc de Carreras, que sostenen en articles a la premsa que el govern pot pot endegar el referèndum partint d'aquí. Atenció, que la noció de referèndum que suscita aquí aquesta sentència no admet masses matisos. Jo no puc dir, no, és que jo consultaré els majors de 16 anys o ho faré d'aquesta manera. Si s'utilitza el cens electoral, s'està fent un referèndum. Si s'utilitza els procediments de la llei orgànica de règim electoral i de la llei orgànica de diverses modalitats de referèndum, t'hi posis com t'hi posis, si els actors són els mateixos, els ciutadans, això és un referèndum. Per tant, hi ha un marge que hipotèticament es podia haver plantejat amb la legislació catalana anterior, però la interpretació que fa aquesta sentència és molt clara. D'una cosa que sembla un referèndum, ho hem de tractar com un referèndum i, per tant, aquest és el punt clau de la qüestió, qui l'ha d'autoritzar és el govern. Per tant, el que es plantejava és dir, vostè, govern, que pot, faci la pregunta. Govern de l'Estat. Només podria fer-ho la ciutadania catalana? Hipòtesi A, pot fer-ho només partint d'aquí. Hipòtesi més versemblant, que reformi la llei orgànica de les diverses modalitats de referèndum i que encaixi aquest supòsit com una consulta referida només als ciutadans d'una comunitat autònoma. Aquesta hipòtesi és versemblant i es podria fer. Això, naturalment, comporta que vulgui fer-ho el govern de l'Estat. Hipotèticament, què podria fer també? Podria transferir o delegar al govern de Catalunya, utilitzant la clàusula oberta de l'article 150, apartat 2 de la Constitució, la competència de convocar aquest referèndum. Hipotèticament podria fer-ho. Com veuen vostès, estic parlant de moltes coses que són hipotèticament i jurídicament possible. No cal que els digui que això és un problema polític com una catedral i que allò que és jurídicament possible és potser políticament impossible, però a mi no em paguen per dir el que és políticament possible. Llavors, què és el que pot fer el govern català? El govern català, ara com ara, no té un marc jurídic que li autoritzi. No entro ja a consideracions potser més de fons. Primer, la llei 4/2010, que va ser recorreguda davant el Tribunal Constitucional, que el Tribunal Constitucional la va suspendre i que la suspensió ha estat aixecada, però el recurs continua, aquesta llei va tenir una utilització que convé que tinguem en compte, que va ser la següent. A l'anterior legislatura,
un grup de diputats, aprofitant el marc, no l'anterior, a la passada, aprofitant el marc, a la darrera legislatura del tripartit, vaja, aprofitant el marc que donava aquesta llei, va, utilitzant els tràmits, va adreçar-se a la mesa del Parlament plantejant l'inici d'un procés per fer una consulta popular a Catalunya en una pregunta que era més o menys aquesta. Desitja vostè que el Parlament de Catalunya presenti una iniciativa al Congrés dels Diputats per tal de reformar la Constitució en el sentit que reconegui el dret d'autodeterminació del poble de Catalunya? El Consell de Garanties Estatutàries de Catalunya va dir que això no es podia fer. Amb una interpretació que podem considerar restrictiva, però, atenció, en aquest debat jurídic això sortirà, perquè va ser el Consell de Garanties Estatutàries que va dir: vostè no pot preguntar això, perquè una cosa són les competències de la Generalitat, aquelles que figuren en l'apartat corresponent com a tals competències sobre les quals vostè pot fer la consulta, i una altra són les facultats que té el Parlament de Catalunya perquè els dona la Constitució. No m'agrada, però és el que diu, una interpretació restrictiva. La consulta només es pot adreçar a les competències, no al que són funcions genèriques que deriven de la Constitució. Per tant, que això ara es podria tornar a plantejar? No dic que no. Però com a jurista, jo he de recordar que existeix aquest precedent. No m'agrada, no m'agrada la interpretació restrictiva, però és aquesta la interpretació que hi ha. Podria haver-hi també una transferència o delegació. Per tant, abans de passar a l'altre apartat, que serà més breu, tota la Constitució es pot canviar. La possibilitat de canviar la Constitució té un element clau, que és l'article 2. Aquest article és un procediment reforçat i, per tant, si es vol, en el marc jurídic, si es vol com un acte, podríem dir, polític, una declaració unilateral d'independència, per entendre'ns, i estem en una altra tessitura, però en el marc de l'ordenament aquesta és una limitació, aquestes són unes limitacions. Més breument, la viabilitat internacional. Aquí hi ha dues qüestions diferents. Catalunya té dret a esdevenir un estat, i la segona, esdevenint un estat, és viable. La tercera, quatre punts sobre la Unió Europea. Hi ha una qüestió prèvia de què parlem quan parlem de tenir dret. Hi ha dues maneres de plantejar-ho. Entenc que el dret a decidir és el dret a l'autodeterminació. De fet, si un examina la resolució aprovada al Parlament de Catalunya i publicada ahir o avui, d'aquest debat de política general, al final, quan diu el complement directe del dret a decidir, està parlant de la institucionalització, estem parlant del dret a l'autodeterminació. Problemes que presenta. Aquest dret a l'autodeterminació està als pactes internacionals de drets civils i polítics, de drets econòmics i culturals, subscrits per Espanya. Quin és el problema? El problema és que s'està pensant en situacions colonials. Per dir-ho breument, el dret a l'autodeterminació sembla indiscutible des de la perspectiva internacional si qui el vol exercir és algú que està sotmès a dominació colonial o és un poble, els individus dels quals es veuen perseguits en els seus elements identitaris, es veuen discriminats pel fet de pertànyer a aquest poble. Si hi ha aquestes característiques, pràcticament ningú discutiria. Ningú discutiria, és un plantejament. Discutiria si és un poble, si no és un poble, però això és bastant pacífic des del punt de vista del dret internacional. El problema és que si això és del 66, pensant en la descolonització, quan la descolonització s'acaba, pensem en l'Àfrica descolonitzada, sorgeixen problemes. I en tot cas, aquest dret a l'autodeterminació s'emmarca també, segons una resolució de Nacions Unides, en el principi d'integritat territorial dels estats. Concretament, el poble de Catalunya, considerant que és un poble, cosa que no costaria, és a dir, un subjecte d'aquest dret a l'autodeterminació, cosa que no costaria massa defensar que ho és, tindria el dret a l'autodeterminació? Sí. Tindria el dret a trencar les fronteres de l'Estat? La pregunta seria: aquest poble és un poble colonitzat? En termes de Nacions Unides, aquest poble és un poble perseguit? Si la resposta és que no, ens trobem en una situació paradoxal. Vostè es pot autodeterminar sempre que no marxi. Llavors,
Aquest és la doctrina comuna des del punt de vista, fins on arribo, que no és la meva especialitat, del dret internacional públic. Ara, hi ha un altre punt de vista que cal considerar, que és el de la pràctica, de la dinàmica de les relacions internacionals. A veure, des del punt de vista del dret internacional públic, i especialment després del dictamen sobre Kosovo, el que sembla clar és no importa tant si vostè, per arribar a declarar-se un estat independent i ser-ho des del punt de vista fàctic, ha trencat o no un ordenament intern. Si vostè és un estat independent, per exemple, hipotèticament després d'una declaració unilateral d'independència combinada amb un exercici d'autoritat fàctica sobre el territori, el dret internacional no té res a dir. Cap estat sobre aquesta base podrà invocar el dret per dir que no el pot reconèixer vostè. Els estats, com han fet sempre, d'altra banda, el reconeixeran a vostè si volen o no. I aquí és on entro en l'aspecte... Voldria destacar això. Hi ha estats que s'han proclamat independents, que ho són internament, però els que ningú reconeix, o reconeixen molt pocs. Llavors, d'això en diem estats viables, les nacions d'aquests estats són viables jurídicament, han arribat a constituir-se en estat, poden funcionar com a estat, aquest és el problema. Hi ha un aspecte que és el de la integració en organismes internacionals, i em permet saltar l'aspecte de la Unió Europea. A veure, el conveni de Viena, els convenis de Viena del 78 no han estat ratificats, però es consideren més o menys costums internacionals. El que vol dir que quan dos estats es separen s'han de posar d'acord en el pagament dels deutes uns i altres, i algú pot dir, sí, però des del punt de vista que han de negociar i s'han de posar d'acord, per exemple, sobre els deutes, vol dir que reconeixen mútuament. Molt bé, van estar 20 anys, per exemple, Kosovo i Sèrbia, i s'han posat d'acord. I això ha significat que algun país dels pocs que no l'havia reconegut finalment ha reconegut Kosovo. El Regne d'Espanya encara no, i Rússia tampoc. Llavors, el que sí que jo crec que és clar és que l'accés a les organitzacions internacionals es regeix per les regles de cadascuna de les organitzacions internacionals. Si alguna organització internacional que dona l'automatisme, no és un problema. Però si hi ha una organització internacional que diu tu entres, si et voten favorablement 3/5 parts, són aquestes les regles. I si hi ha una organització internacional que diu que han d'estar d'acord tots els membres, aquestes són les regles. La Unió Europea. A veure, sé que això és controvertit i tampoc és massa el meu terreny d'especialitat, però d'alguna cosa estic segur. Primera, la Unió Europea és una unió d'estats. Segona, qui surt d'un estat de la Unió Europea, surt de la Unió Europea. I per tant, s'ha de tornar a entrar a la Unió Europea. Per mi això és incontrovertible. Els estats estan enumerats per nom, o sigui, hi ha els noms dels estats que formen la Unió Europea. Per tant, si no hi ha el teu nom, no hi és, no podem ni imaginar que hi ets. Entrar, o sigui, sortir, si surts d'Espanya, surts de la Unió Europea. Persones tan coneixedores d'Europa i de poc sospitoses de res, com el president Pujol, el 16 de setembre, en una conferència de Blanquerna, ho va dir. És a dir, si ningú té fe en els experts en dret comunitari, l'autoritat del president Pujol em sembla significativa. Sortir d'un estat membre, sortir de la Unió i entrar segons les regles de la Unió. Atenció, no estic dient que això sigui imprescindible per la viabilitat jurídica de la nació catalana. Simplement ho apunto i és un aspecte que queda al costat. Aquí hi ha unes regles que són més o menys, i de manera sintètica, que cal que tothom estigui d'acord en que tu vulguis que entris. Que després poden haver-hi moltes altres fórmules d'associació, no en tinc els més mínim dubte, però no oblidem una cosa en aquest cas i en tots els altres, que ningú està obligat a signar un tractat amb tu com a nou estat, que depèn de la voluntat dels altres, la coincidència de dues voluntats. Un tractat és això. Llavors, conclusions.
la viabilitat jurídica de la nació catalana com un estat independent? Jo crec que és jurídicament viable, amb el petit detall que qui té el control dels mecanismes, les majories parlamentàries, no vol, però podria haver-hi una reforma constitucional. O sigui, això és jurídicament possible. Només seria jurídicament impossible si hi hagués alguna clàusula d'intangibilitat, que no hi és. Alguns ja proposen que hi sigui, per cert, però de moment no hi és. Des del punt de vista de la comunitat internacional, tu pots existir com a estat independent. Tu pots existir com un estat independent si exerceixes l'autoritat. Això em sembla indiscutible. Ara, això és viabilitat jurídica? Doncs hi ha graus en això. Hi ha temps. O sigui, una Catalunya declarada independent no s'integraria mai a cap organisme internacional? Jo crec que és molt agosarat dir això. La pregunta del milió és quan trigaria. Per tant, des del punt de vista intern, políticament inversemblant, però jurídicament possible, sí, es pot modificar l'ordenament intern perquè Catalunya sigui un estat independent. Fins aquí és una cosa que està a l'ordenament intern. A partir d'aquí, aquesta Catalunya independent i la seva integració i les seves relacions internacionals ja no depèn només de Catalunya, depèn del que els altres diguin. Així és el que crec, i aquí acabo. Moltes gràcies, espero no haver-me allargat massa. Diria, amb la vènia, senyoria, el senyor Xavier Bosch faria de fiscal i si fos el Tribunal de l'Haia jo defensaria Catalunya. I és el que vaig intentar fer, amb tots els respectes i carinyo al meu company. No, no, perdona'm la broma, seria com un judici. No ho prenc com una broma, perquè no m'agrada que se'm presenti ni com a fiscal ni bé. Com a adversari de Catalunya. Això que quedi clar davant de tot. Bé, doncs, jo no estic aquí defensant cap causa. Bé, doncs, perdoneu-la, pensava que era una cosa entre col·legues, que pensava que ho permetria. M'he accedit, potser, doncs me disculpo immediatament. La idea és que jo intentaré explicar la història des d'un altre vessant i veureu, quan sortiu d'aquí, que hi ha dues maneres de veure el dret, i el dret normalment es veu en els judicis, i per això quan estava escoltant-lo pensava, quan aquests senyors escoltin amb ell, però me sentiran a mi i diran, i bueno, i quin és el camí? El camí és tot. En el dret tot és viable, tot és defensable, els que hem sigut jutges ho sabem, nosaltres quan estudiem els assumptes a vegades el pots agafar dient el condenaré, i després tu tornes a estudiar i dius l'absoldré, vull dir que el dret ho permet. Doncs, disculpat, no pensava que fos així tant el fet, però bé. Primer, abans d'entrar a explicar-vos com ho veiem nosaltres com a sectorial de juristes, us explicaré una miqueta l'ANC, vosaltres ho veu, l'Assemblea Nacional Catalana. Tot just es va constituir el 10 d'abril del 2012, per tant, sembla que existim fa molt de temps, i és qüestió d'un any i mig. I bé, i dins d'aquesta sectorial, que són compta cap a 30.000 persones que estan apuntades com a simpatitzants i socis, doncs s'han creat tot de sectorials de professionals. En el cas dels juristes per la independència, hi ha taxistes per la independència, Mossos d'Esquadra per la independència, economistes, i dins de la sectorial de juristes és on estem la gent que entenem que hi ha tot un procés obert i que entenem que des de l'Assemblea Nacional Catalana se'ns va demanar l'opinió jurídica de dir com veieu aquest procés, com podem col·laborar des de la vessant de que l'Assemblea Nacional Catalana és transversal, és el poble, en estat pur, són gent que no saben dret, però que volen col·laborar al procés. El tema de la lliure determinació. La lliure determinació està a la nostra Constitució o no? El senyor catedràtic Xavier Bosch, la pregunta que ens fem tots els juristes és hi és o no hi és? Hi està dins o està fora? La nostra manera de veure-ho és abans de la Constitució, l'any 76-77, el món existia. I el món existia i hi havia uns tractats internacionals. Els Estats Units l'any 1776 ens havien fet independents, Canadà, i hi havia hagut tota una problemàtica colonial. Mentre Espanya estava aïllada del món, passaven coses al món. Hi havia tractats internacionals. I els tractats internacionals, lògicament, totes aquestes problemàtiques de pobles que es volien emancipar, de guerres, de problemes, els anava solucionant el món internacional. Com els solucionava? Amb tractats internacionals. La Carta de les Nacions Unides de l'any 45, pensem que després de la Primera Guerra Mundial, el 1915, ja comencen a desfer-se
a l'imperi rus d'aquella època, a l'imperi otomà, tot això es comença a desfer i molta gent es vol autodeterminar. I ho fan. Llavors és quan el món reunit va agafant i va dient totes aquestes situacions les hem de regular. I per això l'any 45 la Carta de Nacions Unides parla de que reconeixem el dret a la lliure determinació o autodeterminació, segons s'utilitzi, dels pobles. I això ho recull la Carta. És a dir, parlava de drets personals, inherents i drets col·lectius, i en parla. L'any 45, però van passant coses. El món es mou, hi ha guerres, hi ha moviments, hi ha gent que se sent malament als estats, vol marxar, i llavors és l'any 96, com bé ha dit el professor Bosch, quan hi ha aquest pacte que és el que comunica que neix tot, que és el pacte de drets civils i polítics i econòmics i socials del 66, que Espanya el 24 d'abril del 76 el ratifica i entra en vigor l'any 77. Què diu aquest pacte? Aquí és on neix l'autodeterminació. I anem a llegir-ho perquè és molt important, perquè tothom en parla, però és que és molt senzill i molt directe. Diu, article 1, diu, tots els pobles tenen dret a la lliure determinació. Diu, en virtut d'aquest dret, determinen lliurement el seu estatus polític i procuren també el seu desenvolupament social i cultural. Per tant, demana uns requisits. Demana que tinguin un estatus polític i que tinguin aquest, vulguin desenvolupar-se en aquests conceptes, socials, culturalment i políticament. Però l'1.3 diu una cosa més important, diu, tots els firmants d'aquest pacte tenen un compromís i diu, els estats parts en aquest pacte promouran l'exercici de la lliure determinació i respectaran aquest dret d'acord amb les disposicions de les cartes de les Nacions Unides. Per tant, si els estats que signen diuen que promouran el dret de la lliure determinació, vol dir, senyor estat, si un dia tens un problema d'autodeterminació a dins teu, has de garantir que es pugui dur a terme. Per tant, comencem d'aquesta base. I això és abans de la Constitució, això és abans de la Unió Europea. Això era abans de tot. Aquí tenim la Unió Europea que ens encurseta, una Constitució que ens encurseta. Nosaltres anem com a juristes a l'origen i diem molt bé, tenim una determinació. Arriba la Constitució. La Constitució, tot i que tenim aquell famós article 2, que és aquest de la unitat i la irrendibilitat i la unitat que ho va repetint, que a vegades juristes d'altres països diuen però què us passava aquell dia? Però què és això tan repetit tantes vegades la unitat? És que sí que passaven coses. Per què? Perquè existien els pobles d'Espanya. És que la Constitució no neix d'una unitat, naixia d'una negociació de molts pobles. Després d'una guerra civil i tal, però el poble basc existia, el poble català existia, tot això existia, no s'ho va inventar ningú. I la prova està que en el preàmbul de la Constitució, que aquí és on enllaça tot, diu, la nació espanyola proclama la voluntat de protegir a tots els espanyols, això ho diu el preàmbul, tots els espanyols i pobles d'Espanya, en l'exercici dels drets humans, les seves cultures, tradicions, llengües i institucions. I podeu dir, home, aquests pobles vol dir pues, Villarriba, Villabajo... No. Aquí va en sèrio. Aquí diu els pobles d'Espanya. Per tant, la Constitució era un pacte de pobles. Quins pobles? Els que ja sabíem. El català, el basc, els que tenien una tradició. Això no, és que no neix del no-re. És que a vegades ens expliquen la història com si a partir de la Constitució... No, escolti, això neix d'un pacte. I per què sabem que quan diem pobles d'Espanya vol dir els pobles que vivien, que conviuen i que encara convivim dins de l'Espanya? És perquè després, quan diu la paraula poble, quan acaba aquest preàmbul, dir cal establir una societat democràtica avançada i col·laborar en l'enfortiment d'unes relacions pacífiques i d'eficaç cooperació entre tots els pobles de la Terra. Per tant, poble, poble, és aquest. Per tant, hi ha pobles d'Espanya, pobles de la Terra i pobles que es poden autodeterminar. I aquí comença la festa. Llavors, després, tenim que tot això ens quadra i, per tant, l'autodeterminació, entens? Què s'ha de fer per poder autodeterminar? Ser un poble. Molt bé, agafem la Constitució i l'aprovem. Però clar, tothom sap, els que són juristes i la majoria d'aquí ho són, saben que els tractats internacionals ratificats per Espanya formen part de l'ordenament intern. I això no ho dic jo, ho diu la Constitució mateix, l'article 96. Els tractats internacionals vàlidament celebrats, una vegada publicats oficialment a Espanya, formaran part de l'ordenament intern. Les seves disposicions podran ser derogades i tal. Per tant, quan els espanyols signen la Constitució espanyola, mesos abans s'havia signat el Tractat Internacional. Per tant, quan estan votant la Constitució, entens, estan d'acord amb tots els tractats que firmava Espanya i els que signarà. Per tant, quan està votant la famosa sobirania nacional, aquell senyor està signant i s'està comprometent a tot el que ha firmat Espanya. A partir d'aquest moment que la Constitució, a dins hi ha el dret a l'autodeterminació. Està ja latent. Qui el podrà exercitar? Quan sigui el moment, o potser mai, però hi és. Per tant, el famós tema de dir... hem de votar tots els espanyols perquè tenim la sobirania. No, la sobirania ja queda delimitada el primer dia de la Constitució. Igual que parla de la unitat,
La sobirania es perd per diferents costats, té unes limitacions, la sobirania no és total, no sempre s'ha de decidir tot, sempre, tots. Per què? Perquè la sobirania té uns límits. Quin? Tots els tractats internacionals són cessió de sobirania. La Unió Europea estem cedint la sobirania i no sempre estem votant tots, estem cedint. I després hi ha l'article 2, que hi ha una altra cessió de sobirania, que és les autonomies. Per tant, el famós article 2, on nosaltres diem que hem de votar tots i que la sobirania rau, allà hi ha cessions. Una, pel dret internacional que se'n va, és a dir, aquests temes ja els estem cedint, ja la sobirania ja ens hem pronunciat, ja estem d'acord, per tant, votant la Constitució ja estem d'acord, i després tot el tema de l'autonomia. Perquè jo sempre dic el mateix, per què han de votar el referèndum els espanyols? A veure, quan nosaltres decidim les nostres carreteres, o que ho decidim des de Catalunya, no venen a Extremenya a votar les nostres coses. Per què? Perquè hi ha una cessió de sobirania a les autonomies. Per tant, aquest concepte de sobirania queda quedar molt delimitat i molt clar per poder entendre tot el que ve després. Per què parlem del poble de Catalunya? Dóna la casualitat de que l'Estatut de Catalunya, l'article 55, diu el Parlament representa el poble de Catalunya. És curiós la terminologia. Vam estar anys i panys discutint si nació, si nacionalitat, si on estava la base estava en el poble de Catalunya. És el poble que es vol autodeterminar. Molt bé. Tenim després que traslladar això en el món internacional. Ens volem autodeterminar. Nosaltres aquí avui explicarem la sisena via. Sabeu que tothom parla que hi ha 5 vies? Nosaltres com a ANC us proposarem una sisena via per si tot falla. Perquè la idea de l'ANC és nosaltres intentar, com a poble que som, preveure totes les possibilitats. I si tot ens falla, que són aquests 5 famosos camins que ara que els explica molt bé el professor Bosch i jo els faré molt resumits, si tot ens falla, què farem els catalans? Doncs aquí està la sisena via. Per tant, avui sortireu d'aquí sabent la sisena via, que és la que proposa l'ANC. Però abans volia fer una menció al famós tema de l'autodeterminació. Hi ha moments que sents els polítics i a vegades, clar, sí que reconeixen que l'autodeterminació, però diuen no, això és pels estats colonials. Cert, cert. És a dir, tot el procediment fins a finals del segle XX, tots els procediments sempre tenien aquests motius. Antigues colònies, perquè he estat revisant totes les resolucions, pobles oprimits, sotmesos per l'ocupació militar estrangera, un grup definit que vol desenvolupar-se i no el deixen, violació de drets humans, violació d'acords federals, no protecció d'interessos econòmics, redistribució negativa de la riquesa. Aquests motius són els que han anat evolucionant en diferents casos. Però estem a finals del segle XX, principis del segle XXI. I han passat coses, clar que han passat. La primera cosa que ha passat és que el tractat de l'any 66 continua el mateix redactat. Per tant, aquell redactor, aquell legislador, quan ho va deixar escrit, ho va deixar obert. Si hagués volgut parlar de l'estat colonial, per què no ho deia? No, no. Els legisladors de l'any 66 van dir per solucionar tot el tema pot haver-hi diferents varietats. I la prova està que durant tots aquests anys han passat moltes diferències. I ara ens trobem en el segle XXI, m'entens, que es vol fer no garrotades com ho ha fet tothom, sinó democràticament. I aquí comença el gran debat. Es pot fer l'autodeterminació democràticament? I aquí és on estem els catalans. Què passa? És a dir, per què Catalunya ara s'atreveix o es planteja seriosament aquest tema? Perquè hi ha diferents resolucions i diferents tractats que marquen el principi del segle XXI i que és la determinació nova. És un camí nou. No ho ha fet ningú, no ho ha fet ningú, certament. Però tenim base legal, entenem nosaltres, per fer-ho. Tenim el dictamen del Tribunal Suprem del Canadà de l'any 98, que explica tota aquesta problemàtica que va passar al Quebec, que després en fa referència. Tenim el Codi de Bones Pràctiques de Referèndums del Consell d'Europa. Aquest codi que explica aquests referèndums per les autodeterminacions com han d'anar. Sempre parlem de la Unió Europea, però tenim un Consell d'Europa, que és de tota Europa, que també diu coses. És que sempre a vegades ens oblidem dels tractats que estan ratificats. Després tenim aquest dictamen de la Comissió de Venècia pel referèndum de Montenegro, que ens dona unes pautes, i després el que acaba de tancar tot aquest cercle, que és el que planteja seriosament l'autodeterminació dels pobles en el segle XXI, és la resolució del Tribunal, el dictamen del Tribunal de l'Haia, amb el tema de Kosovo, que és del 2010. I després tenim aquest acord entre el Regne Unit i Escòcia, que també explica que el que estem dient nosaltres de l'autodeterminació que existeix en el dret internacional és vàlid. Per tant, a partir d'aquests fets, nosaltres entenem que es crea o es pot crear una nova doctrina. Per què? Perquè el Tribunal del Canadà, amb el famós tema del Quebec, li diu, quan realment el govern ha pres de dos referèndums, se'n va al Tribunal Suprem i els hi pregunta, escolta, això com hauria d'anar? I el Tribunal del Quebec, i si en cas el professor Bosch me pot ratificar perquè és més coneixedor que jo faig una pinzellada perquè el tema és molt tècnic, li diu, el tema de l'autodeterminació no està dins de la Constitució.
evidentment. Igual que la nostra no està dins de la Constitució. Sí que està l'ordenament. És que anem al tant, una cosa és l'ordenament jurídic, l'altra cosa és la Constitució. L'ordenament és molt més ampli. I diu això, aquest tema, lògicament, ha d'haver una pregunta clara, unes majories suficients i, lògicament, que no trenqui el reglament, la Constitució, els seus procediments. Diu, ara bé, si la voluntat popular, si la majoria ho vol, s'ha de buscar els mecanismes democràtics per fer-ho. I aquí ve el tema del dèficit democràtic. Es pot fer una autodeterminació si l'estat en què tu formes part té problemes de dèficit democràtic perquè t'impedeix exercir-lo? Aquest és el gran... Jo crec que el tema s'ha de plantejar aquí, i aquí és on estem. I si em dins de l'estat espanyol, és un tema de dir, estat espanyol, tens... Tu te comences l'article 1 dient que és un estat social de dret, que és democràcia pura, l'estat espanyol és totalment democràtic, per tant, deixa'm a fer-ho. Hi ha diferents vies, que ara expliquem, però m'has de deixar, perquè si hi ha una deficiència democràtica, és a dir, si el que fas és dir no et deixo i no et deixo parlar, hi ha un problema de dèficit democràtic. I el món ho sabrà. I si te vols autodeterminar dient, i vostè per què? Jo no era colonial, no em van oprimir, sinó perquè tenia un dèficit democràtic. I per tant, aquest és una nova via de l'autodeterminació. Diferents possibilitats. Ja s'han parlat sempre de les 5 possibilitats. Hi ha article 92, que el referèndum és de l'Estat, referèndum no vinculant, i per tant has d'anar a demanar-los i de dir, escolta, convoca'l. Això ja veiem que és una possibilitat que és de l'Estat. Dos, la famosa delegació de competències, perquè hi ha un altre, que és l'article aquest 149.32, que diu, és facultat del govern, autoritzar la convocatòria de consultes populars per la via de referèndum. Si autoritza, si l'Estat les autoritza, vol dir que les autoritza per una comunitat autònoma, per algú altre, no per ell mateix, per això hi ha l'article 92. Per tant, hi ha dos tipus de referèndum, el seu i el que pot autoritzar. Com es fa aquest? Delegant-te, fent una llei orgànica dient, vinga, fes-ho, que és on s'està ara enviant al Congrés per dir delega'm la competència, que és el que ha fet Escòcia amb el Regne Unit. Tres, i després entrem ja al famós tema de les lleis catalanes. Com ha explicat el professor Bosch, hi ha la llei catalana, que és la 4/2010, que és de consultes populars referendatàries, però també s'ha de demanar autorització a l'Estat, que curiosament, com bé ha dit el professor, es va anar al Tribunal Constitucional, es va suspendre, es va aixecar la suspensió, però si ho llegiu, algun dia algú té curiós, diu, que és curiós perquè l'altre Constitucional fa coses molt estranyes, diu, s'aprova, s'aixeca, diu, sin perjuicio que canvien les circumstàncies. Cosa que constitucionalment, no hi ha previst això, és a dir, s'aixeca o no s'aixeca. Però diu, bueno, per si en cas algun dia torna a passar alguna cosa, veniu altra vegada, per tant ens la poden tornar a suspendre. Quatre, després hi ha la famosa llei aquesta que és la que s'està tramitant, la llei de consultes no referendatàries, que aquesta és l'única que no necessitaríem autorització del govern espanyol per fer-la. Però, lògicament, ens la poden suspendre, ens la poden impugnar amb el Tribunal Constitucional, ens poden fer tot el que és legítim. És a dir, lògicament, jo sempre dic una experiència. Imaginem que a la Vall d'Aran, jo sempre fico aquest exemple, hi hagués petroli. I clar, i nosaltres, lògicament, com a catalans, allà hi ha petroli, i nosaltres anem sopant d'aquest petroli d'allà. Què passa? Que ens relaxem. Perquè clar, anem vivint del petroli. I un dia determinat, la Vall d'Aran vol independitzar-se. I diu, tu, ja n'estem farts, aquí no ens feu carreteres, no ens asfalteu res, cada any estem aquí pagant el petroli, estem pagant els impostos, i d'alguna manera, tu, aquí no tenim les carreteres ben fetes, no tenim l'aigua potable, ja estem farts. I per tant, dirien, ens volem independitzar. I què els diríem nosaltres? No, l'Estatut no t'ho deixa. Ara posem, és que clar, el bonic d'un jurista és saber ficar-se a l'altre costat. Què faries? Faries el mateix que fan ells. L'Estatut no t'ho deixa, d'on ho has tret tu això? Com ho faràs, intenta-ho, a veure si t'atreveixes. Jo dic perquè és el mateix cas. Imagina que la Vall d'Aran un dia vol independitzar-se. Allà s'explica clarament que té una llengua diferent, que té una tradició occitana. Allà ho estem explicant, que reconeixem la seva llengua. Imagina que ens pogués passar. Els que estiguem aquí sentits diríem, hosti, és que ens quedarem sense el seu petroli, sense els seus impostos. Ai, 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 què faríem nosaltres? Potser diríem, hosti, anem a parlar amb ells i dir, vinga, va, què necessiteu? Jo explico el cas perquè és molt il·lustratiu, perquè a vegades diem que aquesta gent fa el que toca, té una Constitució que per aquí no passeu, per aquí no passeu. Molt bé. I després ens queda dos camins més, que són la reforma constitucional, com ha explicat el professor Bosch, totalment d'acord, però largo me lo fiéis, clar, és una reforma constitucional, ja sabem, lògicament, que no tens majoria, etc. I després les eleccions plebiscitàries. Eleccions plebiscitàries, que també pot ser eleccions plebiscitàries quan toquen, que aquestes són indubtables, toquen quan toquen, s'ha de revisar, i després les avançades, que les avançades
Clar, si el motiu d'avançament és per consultar el poble de Catalunya sobre l'autodeterminació, doncs la poden impugnar al Tribunal Constitucional dient que el motiu de la... Pum, parada. Per això el president va dir, quan toca. Per tant, tot està pensat. Aquí ningú parla, la Valida Balaga. Aquí hi ha l'informe de transició nacional de 250 folis. Aquí tothom ho té estudiat. Aquí ho estem estudiant, tots els que estem, això ho estem estudiant, però pel bé del poble. El poble ens està demanant, busqueu una solució, i és el que fa, ara anem a parlar de l'ANC. Què anem a proposar nosaltres? Si tot ens falla, hi ha una cosa que es diu, nosaltres li diem la via catalana, potser molt agosarat per exercir l'autodeterminació, que es diu el dret de petició. El dret de petició, curiosament, és un dret fonamental que està a l'article 29 de la Constitució, que està a l'article 29.5 de l'Estatut d'Autonomia i està a l'article 227 dels Tractats de la Unió Europea, que és un dret que pot exercir qualsevol ciutadà directament. La campanya de l'ANC, que nosaltres li diem ara els actes que farem a partir d'ara, es diu i ara què? Que és el que sempre ens truca la gent de dir, bueno, i ara què? Doncs i ara què ve aquesta campanya? Aquesta campanya és l'últim recurs, l'últim camí. Què és el dret de petició? El dret de petició, com he dit, és un dret fonamental. Que està a la Constitució, està en aquests tractats. I també està regulat a la llei orgànica. En què consisteix? O millor dit, per què serveix? Es tracta, aquí hi ha la llei orgànica, més curiosament és un article fonamental, de dret fonamental, i que té la seva pròpia llei orgànica. Bueno, que l'he portat per aquí. Té una llei orgànica pròpia, que està regulada i que explica molt exactament en què consisteix. La portava per aquí, però no. Bueno, igual. Aquí està. Una llei orgànica que explica exactament. I diu això. Diu, permet que qualsevol persona natural o jurídica, curiosament, prescindint de la seva nacionalitat, individual o col·lectivament, pugui adreçar-se davant de qualsevol institució pública, administració o autoritat per fer peticions sobre qualsevol assumpte o matèria que pugui afectar exclusivament el peticionari o sigui d'interès col·lectiu o general. Per tant, el dret de petició és la democràcia directa. A la Constitució espanyola, l'article 23, quan parla que diu els ciutadans poden exercir la democràcia directament o a través de seus representants. Doncs el dret de petició és la democràcia en estat pur, directa. Ets tu que t'adreces a una administració concreta i li demanes una cosa. Allò que sempre sentim dels polítics britànics que després representen que la gent pot anar a demanar-li coses, i doncs això està a la nostra Constitució, encara que ningú s'ho cregui. Per tant, si és una instància que qualsevol persona pot fer per demanar el que cregui, una d'aquestes matèries pot ser el dret a la lliure determinació. Per què? Per tot el que he explicat abans, que la lliure determinació és un dret que està en l'ordenament jurídic, no directament a la Constitució, però l'exercitem. És un dret fonamental, com he dit, Carta de les Nacions Unides, drets polítics i assemblea. Per tant, aquesta instància nosaltres l'hem de dirigir a un organisme. Per fer què? És un escrit o qualsevol altre mitjà, ara ho veurem, nosaltres hem fet forma d'instància, fins i tot de caràcter electrònic, que estem estudiant a veure si amb el carnet electrònic es pot signar, en principi ho fem presencialment, que permet acreditar l'autenticitat, on s'ha de fer constar la identitat del sol·licitant, la seva nacionalitat, si és estranger, allò que demana el destinatari de la petició, un lloc o mitjà per rebre les notificacions. La petició ha d'anar signada, poden exigir la confidencialitat, i per tant, en aquest cas, podríem votar els estrangers, i nosaltres diem, amb la campanya que comencem, atès que les lleis de consultes catalanes a partir dels 16 anys, també ho incorporem. Molt bé, això com deies, la democràcia directa. Anem a mirar una mica el format i quin és l'objectiu d'aquesta campanya. L'objectiu d'aquesta campanya és una instància, que és així, veieu? És una instància que s'adreça al Parlament de Catalunya. Cadascun de vosaltres, això no ho fa l'ANC, nosaltres posem a disposició dels ciutadans, igual que vam posar un servei de seguretat l'11 de setembre de 2012 perquè us manifestéssiu, o vam organitzar una cadena perquè us agaféssiu de les mans, l'ANC posa a la vostra disposició una eina jurídica, una instància amb un redactat per poder presentar. A on? Al Parlament de Catalunya. Per demanar què? La independència. Però anem per passos, si no correguem tant. Aquesta instància, dirigida al Parlament de Catalunya, com he dit, s'ha de posar la data, el nom, el DNI. Als menors de 18 anys li demanem la data de naixement, perquè de 16 a 18 anys, si recollim la signatura avui i ho presentem l'any que ve per poder-los ficar en el grup de 18, se'ns poden moure. Al municipi, per saber que té la possibilitat de ser un futur votant. I després recollim la possibilitat dels estrangers, perquè lògicament la llei catalana, la llei espanyola, diu de qualsevol nacionalitat.
Me direu, escolta, per un anglès que està aquí de vacances no es pot autodeterminar, evidentment. Només es poden autodeterminar nosaltres, els que vivim aquí, i es podem autodeterminar com a catalans. Tota aquesta gent, com la consideraríem nosaltres? Són gent que s'adhereixen a les nostres peticions. Per tant, com la llei orgànica ens permet recollir aquestes signatures, quan nosaltres classifiquem aquestes signatures dins de l'ordinador central de l'ANC, que anirem recopilant aquesta informació, direm, ens van adherir 400 escocesos, 300 alemans, gent que vol, o gent de Toledo, o gent de Madrid, que vol dir, jo també estic amb vosaltres. Són adhesions. I aquesta instància, d'alguna manera, és una instància que fa un ciutadà, per tant, no ha de saber dret. Per tant, podria dir, escolta, vull la independència. Nosaltres, d'alguna manera, ho argumentem. Com ho argumentem? Li posem tres idees que entenem que són bones per justificar què és el que anem a demanar. Li diem, d'acord amb la democràcia, les meves llibertats, la Declaració Universal de Drets Humans i l'ordenament vigent, d'acord amb el dret a la lliure determinació, que és el que he explicat fins ara, el dret internacional i la doctrina del Tribunal Internacional de Justícia de la Haia, que és el cas de Kosovo, que és el que tanca el cercle i és el que diu que la Declaració Unilateral d'Independència no infringeix cap ordenament internacional, demano, i aquí està la petició, aquesta més petita. Què demanem? És una instància que adreceu al Parlament de Catalunya per demanar el següent. Són dues peticions. La primera diu, demanar al Parlament de Catalunya que dugui a terme totes les iniciatives polítiques perquè es pugui celebrar no més tard del 31 de maig del 2014, perquè el que fa l'ANC és posar dates. Perquè és que si no podem estar aquí anys, ja coneguem el percal, podem estar aquí anys discutint. L'ANC té un full de ruta i li diu al govern, li diu, escolti, fins al 31 de maig feu el que vulgueu, discutiu, negocieu, i li diem, fes totes les iniciatives, fixeu-vos, polítiques, no li diem jurídiques, totes, fins al 31 de maig, perquè es pugui celebrar una consulta democràtica i políticament vinculant a la qual es pregunti als ciutadans de Catalunya si volen o no que Catalunya esdevingui un estat independent. Primera petició. Per tant, demanem una cosa ben lògica, que està a l'ADN dels catalans. Negociem. Primer punt, negociem. Nosaltres li diem, ciutadà, què hem de demanar? Estem d'acord? Negociem. Pues negociem, però posem una data. No hi ha dos sin pecha de caducidad, com diuen alguns. Ja hi ha caducidad. Hem de posar una data perquè és la manera de parlar-ne. Curiosament, és ben fàcil la pregunta, Doncs ens va sortir així. Vol que Catalunya esdevingui un estat independent? Ens va sortir així, els juristes de l'ANC. I curiosament la pregunta que fan al Regne Unit, que aquí les tinc totes, diu, Escòcia hauria de ser un país independent? Vull dir, la pregunta és ben senzilla. Però aquest és el primer punt. I per tant, demanem als ciutadans que signeu això i ho portem. Però fem una segona petició, i aquesta és la important. En cas que això no sigui possible, perquè l'Estat espanyol no permeti, impedeixi o dilati l'establació d'una consulta vinculant o unes eleccions plebiscitàries, o no en reconegui els resultats, per tant, aquí creiem que estan totes les possibilitats, dèficit democràtic, és a dir, en cas que Espanya tingui un problema de dèficit democràtic, es demana que aquesta petició sigui entesa com una manifestació lliure d'una voluntat favorable, vot, entre parèntesis i cometes, ja explicaré per què, perquè els representants electes del poble de Catalunya declaren la independència de Catalunya d'acord amb el dret internacional, com a molt tard, l'11 de setembre del 2014. Per tant, aquí es fan dues peticions en aquesta butlleta. Una primera, constitucionalista, per entendre'ns, i una segona, de dret internacional. Si anem a la segona, és que hi ha hagut un problema de dèficit democràtic espanyol. És així. No hem tingut, per això diem la sisena via, fem la broma, o la penúltima, sempre és millor dir la penúltima per si un cas, no? Però aquesta és la idea que proposem. Aquí és el ciutadà, directament, cadascú de vostès, que directament dona la casualitat que tants milions de catalans fan la mateixa instància i demanen el mateix. I van al Parlament de Catalunya i ho porten. I diuen, escolti, declari-la, declari-la. Si no em deixen votar, no cal que ens convoqui. Nosaltres mateixos ens hem ordenat. Numeren-se. Aquí que deia, indigneu-vos, numereu-vos. Quants som? Ja ho sabrem. Aquí anirem recollint. Aquí si som 300.000 ho sabrem també. I si tampoc ens enganyarem. Som 300.000. Doncs tu, desmuntem la parada i vinga, ja a negociar una altra cosa. Aquesta és la prova autèntica. Aquesta és la prova que us proposa l'ANC. Molt bé. Què té coses més curioses? I és que, acabada aquesta petició, aquí que diu... Quina és la funció de l'ANC? De dipositaris. Nosaltres, de la mateixa manera que us vam ficar amb petos verds i us vam organitzar tot, i com vau acabar tal, nosaltres què fem? Us recollim aquestes instàncies i què ens comprometem? Diu, deposito aquest document a l'Assemblea Nacional Catalana perquè el faci arribar al Parlament de Catalunya, als organismes, institucions o tribunals internacionals o als representants electes del poble de Catalunya. I després, aquesta butlleta està amb la protecció de dades.
Tot això està donat d'alta al Ministeri, entens? Està donat d'alta que fem aquesta recollida, és de màxima seguretat perquè estem recollint DNIs i noms de les persones i està tot protegit per la llei de protecció de dades, que és com diu aquí. Això està, és confidencialitat pura. Nosaltres, la feina que fem és recollir-vos, ordenar-vos i un dia portar al Parlament. Vull tirar un remetet enrere perquè és important potser la diferenciació. La primera va al Parlament de Catalunya, però fixeu-vos que la segona va als representants electes del poble de Catalunya. Per què aquest salt? Perquè pot passar que en un moment determinat ens suspenguin l'autonomia. L'autonomia la poden suspendre. Jo entenc que no, perquè el 155 famós parla de que podrà tomar medidas coercitives, però la medida coercitiva no pot ser treure l'autonomia, perquè llavors això s'encarregaria l'article 2, que és l'article de la sobirania. És a dir, clar, l'article 2 és el que diu el dret a les autonomies. Però bueno, fiquem el cas de que ens suspenen l'autonomia i que el president Mas el posa a la presó per desobediente i es munta aquí un sidral. Hi ha una cosa que sí que és clara, els representants electes aquests no desapareixeran mai. Per què? Perquè és democràcia pura. És a dir, si fa una malifeta algú és l'administració, és el Parlament, però els nostres representants com a tal no se'ls poden treure. Per això, preveient també, clar, la feina de l'ANC és preveure tot, la primera petició mentre va al Parlament, la segona, perquè no em puguin dir de dir, escolti, va als representants electes del poble de Catalunya perquè aquests declaren la independència. Qui són els representants electes del poble de Catalunya? Tots, els diputats, els que tenim a Madrid, els senadors, els que tenim a la Unió Europea, regidors, alcaldes, tots representen la nostra voluntat popular. Molt bé, com es tramita el dret de petició? I acabo. Curiosament, el propi Parlament de Catalunya ho té reglamentat. Hi ha una comissió de drets de petició. Per tant, nosaltres, d'alguna manera, què farem? Agafarem els milions de signatures que agafem, els que tinguem, i ens anirem al Parlament de Catalunya a presentar i dir, tots nosaltres fem aquesta petició. Llavors, això, el Parlament de Catalunya ha d'entrar. Hi ha una comissió que es dedica a això i diu la llei, doncs, que té com a màxim 3 mesos per contestar-ne. Què té de bo, també això, que diu claríssim a la pròpia llei orgànica, diu que l'exercici del dret de petició no pot derivar mai cap prejudici pel peticionari, ja que els mateixos mecanismes democràtics permet debatre, opinar. No poden dir, escolti, l'autodeterminació, vostè està fent un delicte. No, no, escolti, jo estic fent una opinió, estic demanant una cosa. Si no es pot, ja me dirà vostè que no, però jo la vull. Clar, però per fer això com ho hem organitzat? Què ha fet l'ANC? Com l'ANC té la gran sort que té extensió territorial, què hem fet? Hem fet una... Clar, no tindrem junta electoral, no existeix. Què hem fet nosaltres? Crear-la. Llavors, ara mateix, és el mes de juny, per a tot Catalunya s'està creant les juntes electorals. Hi ha una junta peticional central de 5 juristes, hi ha un consell assessor, del qual formo part, i nosaltres supervisem que tot s'estigui complint segons el reglament. Després hi ha juntes regionals a les províncies de l'ANC, a les zones que tenim previstes, aquí es creen totes unes comissions de 6 persones, amb el seu president, secretari, tresorer, totes les persones, i després a cada poble hi ha les territorials i els apoderats, que són els que van recollint les signatures. Ara bé, aquests senyors, per ser apoderats, estan rebent cursos de formació. I és el que estem fent nosaltres cada dia anant per tot Catalunya explicant i formant. Ara hi ha cap a 1.500 apoderats a tot Catalunya per començar a recollir aquestes signatures. Després, a l'exterior hi ha una junta d'exteriors i després les sectorials. Per tant, d'alguna manera, què fem? Imitar l'Estat, autoorganitzar-nos el poble i dir, home, però hem de donar categoria a això. El fet de que tu signis i m'ho entreguis, ja m'estàs validant, ja m'estàs dient, reconec que tu ets la persona, perquè et deposito i confio que això s'està fent bé. Però tot i així, nosaltres, com a Junta Central, estem supervisant. Què fem nosaltres? Nombrar interventors internacionals i gent de reconegut prestigi perquè controlin si tot això s'està fent bé. El dia 17 d'octubre, la Carme Forcadell s'anirà al notari i tot el reglament d'aquesta campanya de protecció de dades, tot el que estic explicant, quedarà dipositat en un notari. Perquè estem dient, les regles del joc són aquestes. Si les incomplim, que algú demostri, però quedaran allà. Quedaran allà i algú les pugui comprovar. Quan acabi la campanya, els interventors internacionals o interventors nacionals que venen a supervisar faran un informe dient, això s'ha fet correctament, s'ha recollit, s'ha demanat el DNI, s'ha fet la comprovació, etc. La campanya, molt ràpidament com funciona, això és una cosa més domèstica, que no és tan jurídica, però bueno, ja que esteu aquí, és molt senzill. Hi ha aquestes butlletes, a les taules hi ha aquestes butlletes, que són les que heu vist allà en el PowerPoint, en aquestes butlletes que les heu de signar, les signeu, hi ha un bolígraf, us el regalem, no? Es diu així, i a més diu, he votat independència, però té un record, i llavors, d'aquestes, la part de baix es trenca i t'emportes el comprovant de què has signat.
te'n portes el díptic i expliquem tot. Si ho poses aquí, te'n vas tan feliç a casa teva. Què és el que fem aquí? Comprovar el passaport, signar la tinta... I llavors què hem fet? Abans he dit que posàvem signa un vot. Tècnicament no és un vot polític, perquè l'únic vot polític que pot recollir la Junta Electoral. Però fixeu-vos bé que el diccionari de la llengua catalana, igual que l'espanyola, vot té diferents excepcions. Hi ha el vot polític, però un vot també és el desig de que passi una cosa. Faig un vot de felicitat, faig el vot de castetat, i per tant, nosaltres ho agafem justament amb la paraula de vot. Vull que passi això. Fixeu-vos que el verb que hem agafat és vull. El català és indiscutible. Vull. No hi ha dubte. Ho vull. I llavors, d'alguna manera, per això, per si algú vol d'alguna manera posar en dubte que aquesta recollida no és política, i no ho és, perquè no és un vot polític, per això ho hem ficat entre cometes i parèntesis. D'acord? Aleshores, i per això, però per donar-li, com vam dir, d'aquest senyor que arribarà allà, recollirà 1.000 signatures, les porta en una capsa. Llavors, què fem nosaltres? Amb unes capses de cartró mateixes, el senyor que vulgui, una vegada que ha acabat, la pot ficar dins com si votés. És un acte ritual que no té més transcendència, però d'alguna manera això agrada. I, bueno, i després nosaltres, per col·laborar, demanem que qui vulgui col·laborar amb un euro, doncs ho fa, perquè clar, hem de comprar butlletes, bolis i una mica la campanya. Però bueno, sabem que amb això som catalans i tal. Llavors, d'alguna manera, tots aquests apoderats, quan acaben la recollida, tot això agafen i ho entren en una base de dades que està a la central de l'ANC. Llavors, tothom que està signant està entrant a la base de dades. L'ordinador va classificant i la gran sort que té aquesta campanya és que vosaltres podeu signar on vulgueu de Catalunya. No cal que signeu al vostre poble. És a dir, ara si al sortir trobeu aquí una parada i voleu i esteu d'acord amb aquesta campanya, podeu signar. I per què? Perquè com tot va al mateix ordinador, si tu ets de Palamós i signes a Barcelona, amb el codi postal entraràs i l'ordinador farà punt Palamós. Què farem aquí? Recollirem la gent que podria votar, els de 16 a 18 anys, els estrangers, totes les situacions que poden trobar-se. I l'ordinador ho va classificant. Com he dit, què fem de l'ANC? Nosaltres fem de simples depositaris d'aquesta campanya. Per tant, el ciutadà, una vegada més, ens dona confiança de que aquesta campanya ja ens obliga a dir porteu això al Parlament com us heu compromès. Al Parlament, a les institucions internacionals o als representants electes. Hi ha interventors i apoderats, com he explicat, i això ja s'acaba. Aquesta recollida s'està fent per tot Catalunya amb la llei de protecció de dades. I una vegada tinguem les butlletes que creiem arribarà el mes d'abril o març-abril, no sabem quan acabem, les portarem totes juntes i farem entrar aquesta petició. A partir d'aquest moment el Parlament de Catalunya ens haurà de contestar i prendre la decisió. I és el que portarem, és aquesta. L'1 de juny va començar, la primera que va firmar va ser la Carme Forcadell, la presidenta. Aquí van començar una fase pilot per començar a mirar a tot Catalunya, perquè clar, l'extensió l'anem fent a poc, perquè som els que som, i totes aquestes són parades de gent que ja s'estan recollint, que actualment s'estan recollint ja i va a bon ritme. I acabaré amb aquesta frase d'en Gandhi, que sempre ens ha agradat: no se'ns otorgarà la llibertat extrema més que en la mesura exacta en què haguem sabut, en un moment determinat, desenvolupar la nostra llibertat interna. Moltes gràcies. Agraeixo molt al Carles, a Agustí, la seva intervenció. I si et permeteu comentari entre amics, no podem dir que no ha aprofitat la videntesa. L'ha aprofitat, bé, no? Bé, anem al debat, que és del que es tracta. Tenim 3/4 d'hora de debat, jo penso que és un termini important. No cal que jo digui si algú, per la raó que sigui, vol abandonar la sala, que no ho considerem cap tipus de descortesia, tot el contrari. Així que a veure intervencions possibles. Allà al final tenim la primera, que trenca el gel. Dirigida a en Agustí Carles, no creieu que el termini per aquesta iniciativa és una mica breu per poder arribar a mentalitzar, a conèixer, a divulgar la iniciativa? Bé, el tema és que clar, hem tingut que anar dedicant-nos al que ens hem tingut que dedicar. Des de l'1 de juny s'està signant a diferents parts, als dos Vallesos, a Barcelona s'ha fet com un pla pilot per a veure com funcionava i on ens hem dedicat aquests mesos, és a dir, ja portem moltes signatures recollides i s'estan entrant en el sistema informàtic. En principi entenem que sí, és possible, és a dir, si en un dia, que hi ha eleccions, en un dia es poden recollir totes les votacions, el que farà l'ANC és, dies concrets, convocarà Catalunya, dirà Catalunya, a tots els que vulgueu signar, avui ho farem al mateix lloc, a per tot. Llavors entenem que intentarem jugar amb això.
En principi és el temps que tenim, teníem la cadena, ens vam concentrar tots a la cadena, tota la gent que ha acabat a la cadena ara ens està ajudant al signar un vot, que és molt, ja ho veieu, que és molta feina, perquè és, clar, és crear un estat, és crear tot un sistema, però entenem que sí que hi ha temps per fer-ho. Entenem que sí, sempre i quan siguin moltes taules, siguin molts apoderats, i per tant convido des d'aquí que el que vulgui ajudar-nos, doncs lògicament es posi en contacte amb nosaltres. Apoderats o qui vulgui ser interventor. Interventors també d'aquí poden sortir perquè busquem gent, juristes, que puguin entendre la campanya, jo, funcionaris de l'administració pública, gent que tingui, bueno, uns coneixements i qui vulgui anar per la part on viu per fer de supervisor. Però entenem que sí que pot haver-hi la possibilitat amb aquesta idea de que està previst pel pla de comunicació de que dies concrets, caps de setmana concrets, a tot Catalunya es podrà signar. I esperem que puguem recollir-ho. Llavors, faré una segona, ja que tenim un temps llarg, de caire més jurídic. A veure, tu ens has explicat la sisena via, no?, i els fonaments, però heu tingut algun tipus de dictamen o heu recollit algun tipus d'opinió d'inviabilitat o bé de matisació de la viabilitat del dret de petició com una via vàlida per aconseguir el que pretenem? Sí, aquest treball hi han intervingut cap a uns 50 juristes de Catalunya, ho ha vist força gent, ens hem reunit amb catedràtics, amb gent que, bé, que ens ha escoltat, perquè hi ha gent que no està per aquesta història, i sí, o sigui, vull dir, pensa que partits polítics, govern, tot això en tenen coneixement i bueno, nosaltres hem anat fent el nostre camí, però hem escoltat, aquesta butlleta s'ha anat, cada paraula s'ha estudiat, s'ha matisat, i us ensenyaria 1.000 butlletes com va començar fins on ha arribat. Veieu que, per exemple, parlem de la declaració d'independència, no unilateral, perquè és una evidència, unilateral hi ha gent que li molesta. Vull dir, cada paraula s'ha estudiat i vull dir que hem treballat cap a uns 50 juristes ben bons, s'ha revisat, i gent de tots els tarannats que han volgut, dic jo, escoltar-nos. Hi ha gent que està per altres opcions i no veu. I tothom que hem parlat veuen que és una via, bueno, és el dret de petició. És a dir, un ciutadà pot anar al seu Parlament dient, escolta, si no arribeu a cap acord, jo demano que declara la independència. I clar, si tots els ciutadans de Catalunya recollits d'acord amb la llei orgànica espanyola, la llei de protecció de dades, tot això està ben recollit i ho presentem, és un aval d'aquell Parlament que pot trobar-se un moment determinat que el dissolguin, o aquests polítics que diguin, bueno, i ara com sabem la vostra opinió? Pot haver un moment, i aquesta és la manera de dir, la nostra opinió amb cognoms i DNIs és aquesta. A partir d'aquí feu. I finalment, ja per tancar la meva intervenció, el professor Arbós té algun comentari a fer sobre aquesta via, si us plau? Sí. A veure, jo potser és que no conec aquests informes i per tant ho dic amb tota la cautela del món. Primer, és una forma de mobilització política extraordinària i les mobilitzacions polítiques tenen els seus efectes. El que no acabo de tenir tan clar és que l'exercici del dret de petició comporti l'obtenció d'allò que es demana. Això és el que no tinc tan clar des del punt de vista jurídic. Aquesta és, ara, vull dir, no s'ha de menys tenir l'efecte polític. L'Assemblea Nacional ha portat la dinàmica política fins on estem, però des del punt de vista jurídic jo no ho veig, sincerament. Si exercir el dret de petició comportés obtenir allò que es demana, doncs imaginem el que aconseguiríem. No puc estar-me també de fer algun comentari. A veure, crec, tots sabem que una cosa és tenir raó i l'altra és que te la donin, i perquè te la donin, encara que la tinguis, no sempre està garantit. En tot cas, sempre el dret, hi ha conceptes que s'utilitzen d'una manera o una altra, però voldria aclarir almenys allò que per a mi és la sobirania, la competència, allò que ha dit el Tribunal Suprem de Canadà. Primera, una cosa és allò que diuen els preàmbuls, que no tenen valor normatiu, i una altra cosa és el que diuen els preceptes. I el preàmbul, si parla de pluralitat de pobles, en canvi la titularitat de la sobirania és la del poble espanyol com a únic subjecte de la sobirania. Aquesta és la primera cosa. La segona cosa és que, bueno, això es pot discutir, jo expresso la meva opinió, que no va a missa ni enlloc. Però la segona cosa és que no és el mateix sobirania que autonomia. Una cosa és tenir competències que deriven de la Constitució i l'altra és tenir la sobirania. Alguns diuen que la sobirania és tenir la competència sobre les competències. I quan la Constitució parla
de tractats internacionals el que parla és cedir competències estatals. Cedir competències estatals, no la sobirania, perquè estem en un tractat internacional o en tractats internacionals que són reversibles. Respecte als pactes internacionals de drets civils i polítics i el dret a l'autodeterminació. Primera, quan algú miri els debats constituents i el problema de la utilització del terme nacionalitats, podrà donar-se en compte de que allà sortia la por que parlar de nacionalitats comportés que les nacionalitats, en els termes de la Constitució, poguessin esdevenir titulars del dret a l'autodeterminació. I encara que això no té cap valor jurídic, però sí informatiu d'allò que pensaven els constituents, als debats parlamentaris queda clar, i era argument d'UCD per tractar d'aconseguir un vot favorable a l'article 2, que era molt controvertit, que en cap cas es podia entendre que aquestes nacionalitats de les que es parlava podien ser les subjectes del dret a l'autodeterminació en els termes que acabo d'esmentar, que no hem d'oblidar. No hem d'oblidar una cosa. Tot el que acabo d'explicar sobre els límits del dret a l'autodeterminació es pot trobar perfectament al dictamen del Tribunal Suprem de Canadà. Per què? Perquè el que fa el govern de Canadà és fer dues preguntes. La primera, la secessió unilateral del Quebec és compatible amb l'ordenament constitucional canadenc? Segona, la secessió unilateral de Quebec està emparada pel dret internacional? A la primera, el Tribunal Suprem de Canadà contesta que no, i a la segona diu que tampoc. Tot el que acabo de dir jo en la meva intervenció respecte a qui és el titular menys discutit del dret a l'autodeterminació com a poble colonial o discriminat, ho diu el Tribunal Suprem de Canadà. El Tribunal Suprem de Canadà diu no, ni des del punt de vista del dret intern, ni des del punt de vista del dret internacional públic, el poble de Quebec té cap dret a la secessió unilateral. Després diu coses molt més intel·ligents de les que són capaces de dir alguns dels tribunals d'aquí. Però si la font és el Tribunal Suprem de Canadà, no admet que el poble de Quebec sigui un subjecte del dret a l'autodeterminació. I ara, això, a veure, això és la veritat veritable? No, aquesta és una opinió, només la meva. En tot cas, si vostès volen verificar la certesa d'aquesta tesi, poden consultar la sentència del Tribunal Suprem de Canadà, on trobaran perfectament resumida la doctrina que agafa el Tribunal Suprem de Canadà sobre el dret internacional públic i la possibilitat de que un país, una nació, diguem-ne com vulguem, com Quebec, pugui acollir-se a ell per declarar-se independent. Respecte a l'altre, doncs tot és interpretable i naturalment, com és costum en aquests casos, em sotmeto a qualsevol interpretació més ben fonamentada que la que acabo d'explicar. Més intervencions? Magistrat Santi Vidal. Moltes gràcies. Se sent al final de la sala, sí? Sí. Bé, en primer lloc, permeteu-me que agraeixi al Centre d'Estudis Jurídics que hagi donat l'oportunitat de celebrar un acte com aquest. Em sembla un signe molt clar de com estem avançant en els temps i agrair-vos, evidentment, a tots dos, a GB i a Agustí Carles, la vostra aportació, que, si més no, des del meu modest punt de vista, és molt profitosa. Dit això, permeteu-me 30 segons per afegir a aquesta última resposta d'en Xavier un matís, i si no hi estàs d'acord, evidentment sóc el primer en admetre la teva matisació, el meu matís. No? És cert que la sentència del Tribunal Suprem del Canadà diu exactament el que acabes de dir, que ni des del punt de vista constitucional intern ni des del punt de vista del dret internacional el Quebec té un dret a exercir la secessió. Però crec recordar que a la segona resposta, perdó, a la resposta a la segona pregunta fa un matís, i el matís és, però, quan la voluntat majoritària expressada a través d'un procés democràtic, etc, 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 deixa clar que hi ha una gran majoria dels ciutadans del Canadà que sí que volen secessionar-se, el govern federal, o el central, està obligat a obrir unes negociacions per trobar l'encaix de l'exercici d'aquest dret. Ho dic perquè és un matís, però que a mi em sembla que és un matís important.
I si et sembla, fas la resposta i després m'agradaria fer-vos una pregunta. És un matís, lamento l'autocita, però recent vaig publicar un article sobre això el dia que es complien 15 anys d'aquest dictamen del Tribunal Suprem de Canadà al periòdico. El matís quin és? El matís és que aquesta crida a que en el cas que hi hagi una majoria clara després d'una consulta clara, no la deriva de l'ordenament internacional, la deriva dels principis fonamentals del dret constitucional canadenc. Diu, com que, i això és una tradició constitucional diferent, com que el dret constitucional canadenc està amarat del principi de federalisme, democràcia, constitucionalisme i imperi de la llei, i sobretot respecte de les minories, cap d'aquests principis aïllat pot tenir sentit, sinó que s'han de prendre en consideració tots plegats. Si hi hagués una pregunta clara que tingués una resposta clara i una majoria clara, hauran de negociar. Diferència entre el país Canadà i el país Espanya, que el govern canadenc, des del punt de vista d'una interpretació jurídica estricta, hagués pogut dir, oi que vostès no tenen dret ni des del punt de vista intern ni des del punt de vista extern? Doncs aquí s'ha acabat. No. Va assumir, com acostuma a fer per l'autoritat moral que increïblement té, un tribunal on tots els membres són designats a dit pel primer ministre. Clar que se la saben guanyar, aquesta autoritat moral, altres la saben perdre i en fan bandera. Doncs el que va dir, molt bé, llavors van fer, i aquí no és Disneylàndia tampoc, perquè van fer una llei de la claretat extraordinàriament discutible i el poble de Quebec per assemblea va afirmar que li valia la meitat més un. Però des del punt de vista de la interpretació del dret internacional no surt aquesta via oberta al debat polític, a la decisió política, surt de la interpretació de l'ordenament constitucional canadenc, no del dret internacional. Voldria adreçar-vos una pregunta a tots dos, si és que en teniu coneixement del que jo ara exposaré. En les memòries d'un dels pares de la Constitució, en Soler Tura, es recull una anècdota que per mi és una cosa molt més important que una anècdota. No sé si sabeu ja a què em referiré, però per si algú de la sala no ho sap, m'agradaria conèixer la vostra opinió sobre això, perquè per mi és un fet absolutament rellevant. Com sabeu perfectament, la Comissió Legislativa, que en el seu dia, l'any 77, van integrar els anomenats set pares de la Constitució, va tenir multitud de sessions de treball preparatòries de l'esborrany de la Constitució que se sotmetria al ple. En una d'aquestes sessions, pràcticament al final ja de totes, es recull la següent incidència. Fins llavors, l'article 2, aquest article de la Constitució que tots estem comentant i que tots coneixem que és, en el fons, l'element nuclear impeditiu de tot aquest procés, estava redactat de la següent manera. La unidad del Estado se fundamenta en la libre voluntad solidaria de los pueblos de España. Jo invito a tots els que estem aquí a que comparin aquest redactat amb el redactat actual. Però això no és el greu. El greu és, i jo us pregunto si en teniu coneixement de la veracitat històrica del que ara diré o no, perquè a en Soler Tura evidentment no li podem preguntar, com és obvi, i a l'altra part de la Constitució, en Roca Junyent, jo personalment li he preguntat i m'ha dit que preferia no contestar la pregunta. Si és cert que en aquesta pràcticament darrera sessió de la Comissió Legislativa Constitucional, quan ja anaven a donar pràcticament per tancat l'esborrany a remetre al ple, a través del senyor Fraga Iribarne es va presentar una carta signada des de la Moncloa pel president del govern, el senyor Adolfo Suárez, on deia, més ben dit, més que deia, ordenava, és a dir, el poder executiu ordenant el futur poder legislatiu, un canvi radical d'aquest redactat. I venia redactat des de la Moncloa el text que després va ser sotmès al ple del Congrés dels Diputats i que aquí no hi tinc res a discutir, va ser aprovat
no sé si per unanimitat, crec que el PNB es va abstenir, no? Però vaja, per una immensa majoria del Parlament. Clar, si això fos cert, que jo no ho sé perquè no hi era, el pobre Maquiavelo suposo que aixecaria el cap i diria carambes, no? I ja no us dic res de Montesquieu. En fi, m'agradaria saber la vostra opinió, primer, si teniu coneixement de que això sigui cert o no, i segon, quina opinió us mereix. Jo, en Jordi Soler va ser el meu director de tesi i era constituent quan jo començava la meva carrera universitària com a humil PNN, que es deia llavors. I el que ens havia dit, i em sembla que ho reitera i ho ha fet públic, per tant no desvello res, el que ens havia dit és que el redactat final, venint o no de la Moncloa, els constituents sabien que havia passat per obtenir el vistiplau de la Junta de Caps d'Estat Major. És a dir, havia estat visat per l'exèrcit. Què significa, com ho interpreto això? Jo ho interpreto com, no ho justifico, no m'agrada, però és la situació de la transició. És la situació on fins l'any 78 arribaven a la condició de general per antiguitat persones que eren alfereces provisionales de les milícies de Falange. Era la situació en la que havia, em sembla, 50 morts d'ETA. Era la situació en què s'havia segrestat a no sé qui i estaven fent la Constitució. No excuso res, és clar que el poder constituent és el que és, però hem de jutjar les Constitucions per la seva genealogia? La Constitució de la República Federal Alemanya, la Constitució del Japó, són el producte d'una ocupació militar. El poble sobirà i té poc a dir. Per tant, què és lleig, què és intolerable? Sí, però que hagués sigut millor fet d'una altra manera? Sí. I hem viscut amb això, bé, ara ens trobem amb això. Ara ens trobem amb això que ve d'aquí. O sigui, l'observació aquesta, sí, a mi m'ho va dir, i a mi i a tots els que el volíem sentir, o sigui, no és cap secret. Jo per edat no tenia els professors de lectura, vaig tenir, però no vaig tenir l'oportunitat de preguntar-li perquè en aquell moment el professor era una autoritat i tu eres un simple estudiant. Sí que puc aportar dos idees importants, i és de dir, la pregunta que ens fem és dir, però en els debats parlamentaris no es va parlar d'autodeterminació? Doncs sí, el 21 de juliol del 78, un diputat que es deia Francisco Latamendia Belzunce, d'Escadito Esquerra, va plantejar, va dir, a la Constitució espanyola, clar, ja es podia parlar de tot, i va fer una proposició dient que s'havia de recollir l'autodeterminació dels pobles. Això està, això és important. Lògicament, li van dir que no, que en vas. I curiosament, va haver-hi 268 vots no, 11 abstencions, que eren les de Convergència, i 5 a favor, que era Euskadito Esquerra, Esquerra Republicana, els que hi havia. I es va acabar aquí. Però jo, el setembre de l'any passat, vaig escriure un article que es deia «Per què Mas no diu independència?». I allà explicava la meva teoria que acabo d'exposar. Vaig tenir una trucada a la nit d'un senyor de 80 anys que diu «Escolti, he llegit el seu article». Diu, jo, i en aquell moment, l'any 78, el senyor Anton Canyelles tenia un partit polític i tenia dos representants. Diu, soc un dels representants del senyor Anton Canyelles. Diu, aquesta és l'escletxa. Això a les 11 de la nit jo vaig quedar mort. Jo tremolava i tot. Diu, què vol dir? Diu, aquesta és l'escletxa que vam deixar. Vostè l'ha enganxada. Em refereixo de que van passar coses, però els polítics de llavors també sabien jugar les seves cartes. Llavors, vull dir, no és que m'arrafirmi, és a dir, un constituent me truca per dir-me sí, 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 l'autodeterminació la van fer fora, però entra per un altre camí, i és. Jo dic que porto aquestes informacions, bueno, es poden contrastar, i lo de la votació ho tinc perquè per preparar treballs i tal, pues, m'ha fet curiositat de dir, i ningú en parlava, sí que en parlava. Hi ha una altra anècdota molt important, i és que una vegada, quan el president Pujol va presentar les seves memòries, hi havia una presentació on hi havia en Miquel Roca, en Pujol i la Mònica Terribas fent de speaker, i parlàvem del pacte fiscal. I es queixaven, no? De dir, però per què no vau negociar el pacte fiscal? I per què no allò que en aquell moment era el pacte fiscal fa un temps? I el president Pujol li va dir, oh que sí, Miquel, expliquem-ho d'una vegada. I tu vas dir, tu m'estava escoltant a dir, què explicaran? Diu, allò era molt difícil, allò era complicat, No us imagineu allò que fa ell, escolta. Diu, al final van dir,
Mira, el dinero para los vascos y la lengua para los catalanes. I aquest era el pacte tàcit que van fer. I aquí es va acabar la història. El problema va ser que a partir de l'Estatut, quan nosaltres es va trencar aquell pacte amb el PP, per això el PP està disparant per la llengua. Per aquell pacte tàcit que van fer, que realment la llengua és el que ens ha servit per sentir-nos a poble, doncs a partir del moment que es trenca aquell consens, a la seva manera se senten ferits, quan comença tot el tema d'en Maragall, de l'Espanya simètrica, això ho explica en Pujol. A partir d'aquest moment, per això, on ens estan fent mal, per dir-ho, si ens permet la terminologia, potser és una mica bèl·lica, no? O on estan apretant? A la llengua. Perquè la llengua realment és on, allò de dir, on els hi fa mal és a la llengua. Ho dic perquè són coses que jo he anat aprenent, clar, a mesura que vas fent ponències i vas coneguent gent, i el president Pujol ha tingut oportunitat de parlar-ne, te van donant inputs d'aquests, igual que en Santi ens diu els que sap, jo dic els que sé. Ho dic perquè sentint això, a vegades pot ser una composició d'allò d'un somni per què passen les coses. I dius, i clar, ara què passa? Que no tenim quasi ni llengua perquè ens l'estan atacant, tenim llengua, però me refereixo que està atacada i dels diners continuen tenint els bascos. Ho dic perquè vaig posant dades, igual que el professor Bos i Santi Vidal, perquè anem entenent una mica a vegades per què hem arribat on estem. Més intervencions? Sí. Ara sí. Finalment me n'he sortit. Bé, fa un moment m'ha semblat escoltar el senyor Carles que deia que una declaració és vàlida o no en funció de l'autoritat que té la persona o l'organització o el conjunt de persones que l'emeten, no? L'autoritat que tenen per mantenir aquesta declaració. D'una banda, m'agradaria que tots dos ponents em parlessin que quan parlem d'autoritat, si estem parlant o si és igual de vàlid, una autoritat igual a legitimitat o una autoritat igual a voluntat manifestament posada en públic i amb la força suficient com per sostenir-la. És a dir, tots sabem que una sentència és vàlida perquè el jutge té l'autoritat reconeguda per dictar-la i una persona pot ser innocent perquè no ha fet el fet, però si la sentència diu que és culpable, és culpable. I un gol és gol no perquè entri la pilota, sinó perquè l'àrbitre diu que entra. No? Aquesta legitimitat és la, o aquesta declaració és la que em refereixo. I després m'agradaria sentir l'opinió del senyor Carles en relació a les incerteses que plantejava el senyor Bos el dia després d'aquesta possible declaració. Sí, a veure, quan expliquem, clar, la gent li costa imaginar-s'ho. Bueno, declarar la independència i què passa? Clar, primer, qui declara la independència ha de ser un mandat democràtic exquisit. Això sempre ho hem dit, tothom ho diu i crec que és vàlid. I a més és que a l'ADN nostre ho volem així. No volem sortir del balcó del Polònia, no? Catalans, proclamo... No, volem una cosa seriosa, ben feta. Europa què ens demana? Un mandat democràtic. Hi ha moltes vies per arribar-hi. Nosaltres el que fèiem és preveiem una nova que entenem que és tan democràtica com l'altra, que és la democràcia més directa que hi ha, i demanem aquí al Parlament de Catalunya que declari això. Per tant, l'autoritat a qui li donem? Al Parlament, i en cas de que no hi sigui, els representants electes. I entenem que aquests representants electes estan legitimats perquè és la nostra voluntat. Què ens podem trobar? A les últimes eleccions se'ns va preguntar: esteu d'acord en convocar una consulta? Allà no se'ns va preguntar clarament: voleu la independència? Ens podem trobar que quan vulguem arribar a fer el pas no s'hagi pogut consultar de cap manera. I per això d'alguna manera nosaltres el que fem és anticipar-nos i com a poble dir: nosaltres, tants catalans, la volem i us ho donem aquí damunt. Això entrarà al Parlament i tindrà el conducte que estableix el reglament del Parlament. Que el reglament, curiosament, estableix moltes possibilitats. Diu, ho passarà en una comissió o ho passarà als representants electes i si no és competent ho passarà a l'organisme competent. Perquè clar, el gran debat és competència de la Generalitat l'autodeterminació? Aquest és el gran debat. Nosaltres entenem que sí, pel principi internacional, pel principi competencial no. Les competències no estan establertes. Llavors podria ser que la comissió digués no és, però dona la casualitat que la llei diu el ciutadà ho presenta dins un organisme i si aquell no es considera competent, l'enviarà el competent. Per tant, ha entrat, té que entrar i seguirà el seu curs. Aquesta autoritat és la que pot declarar la independència.
La independència, quan es declara, després comença un període de negociació, sempre. No és allò de dir, declara la independència, ja tenim fronteres, tothom fora, no. A partir de totes les declaracions, sempre es comença un any, dos, de negociació. Al moment que tu declares la independència serà com els pactes de la Moncloa, has de fer uns decrets dient, queda vigent el Codi Penal espanyol provisionalment, on fica Espanya i Catalunya, queda provisionalment aprovat, clar, s'ha de ficar un sistema jurídic, i tot això es negocia. Un exemple que tenim, per exemple, la famosa Constitució Europea que van votar i no va entrar en vigor, allà es preveu la possibilitat de que un país de la Unió Europea marxi. Estava previst, no es va aplicar, però estava previst i ho van votar. I si ho mireu, l'article 200 i pico explica de que dirà que se'n va i després durant dos anys estaran negociant com s'ha de lliga, perquè quan diuen això famós de la Unió Europea de marxareu, escolta, marxareu no. Ens diran que ens fan fora i durant un temps ens hem d'anar deslligant de tota la normativa, és a dir, és molt més entramat. On són actes jurídics amb força, que lògicament després ve el tema del reconeixement internacional, però l'acte jurídic de la proclamació d'independència provoca que internacionalment te presentes davant del món, però després tens que negociar amb la Unió Europea per marxar, amb Espanya per deslligar-te, etc, etc, etc. D'entrar al tractat de Schengen, tractar l'EFTA, que és el tractat de lliure comerç, perquè clar, també diem una altra cosa, és que sembla que la Unió Europea sigui... La Unió Europea és un grup d'estats, de senyors, que posen en comú molts diners i fan polítiques econòmiques. Però ja Suïssa, Liechtenstein, Noruega, estan al tractat de lliure comerç, poden comprar, vendre i tal. Després pots arribar a tractats bilaterals. És a dir, tots aquests conceptes ja formen part d'una negociació que vindrà després, seriosa. La Unió Europea no et farà fora el dia següent. Tots fora, aquí tinc... No. Sigui per via de declaració unilateral, sigui perquè hi ha un referèndum i s'aprova, sigui per sigui, sempre a partir d'aquest moment ha d'haver una negociació política, amb base jurídica però política. Nosaltres ho entenem així. Xavier Bosch. A veure, dues coses. Evidentment, una cosa és la legalitat i l'altra és la legitimitat. Una cosa pot ser moralment, políticament legítima, i en això pot coincidir el 60, el 70, el 90, el 30% de la població, però això pot ser diferent de la legalitat. Una cosa era la legalitat franquista i l'altra és la legitimitat que la població de conviccions democràtiques li donava. Són dues coses diferents i podem imaginar perfectament que a través dels mecanismes que sigui, sigui indiscutible percebre la legitimitat d'una demanda per la independència encara que no s'hagi formalitzat a través d'aquests camins. Això jo no en tinc el més mínim dubte. Ara, des de la perspectiva jurídica hi ha algunes condicions injustes que s'han de complir. Però a mi m'agradaria precisar una cosa. Jo no estic en absolut d'acord amb aquesta expressió la Unió Europea ens farà fora. No. La Unió Europea està formada per estats i si un surt d'un estat membre de la Unió Europea, surt de la Unió Europea. Llavors, a partir d'aquí és quan comença a girar tot. Serà més complicat o serà més difícil? Però jo voldria... Llavors, ara ve el moment en què potser a algú no li agradarà el que diré, però a veure, si algú em diu tira't amb mi del trampolí a la piscina i jo pregunto, hi ha aigua a la piscina? Que no em digui que estic fent el discurs de la por, perquè per més dret que un tingui a tirar-se a la piscina, això no garanteix que les seves ganes i la seva convicció facin pujar l'aigua al nivell suficient per no trencar-se el coll. Què vull dir amb això? Dia 1, no, primera, no és el mateix una declaració unilateral d'independència que aquells que no la volen de cap manera estan posant tots els elements perquè no pugui tenir darrere cap legitimitat, per exemple, no volen que hi hagi una consulta legal i acordada, d'aquesta manera els que vulguin podran fer la declaració unilateral, no sé com, els que no la vulguin ja veuran què fan o què fem. Però el dia 1 de la independència sortim de la Unió Europea perquè som un estat independent i hem de tornar a entrar. Arriben els fons europeus de la política agrària? Suposem que jo sóc un ciutadà amb el meu DNI espanyol i quan es proclama la Unió Europea, la República Catalana, estic a França. Ostres, m'ha caducat el DNI espanyol. Que bé, ara em faré el passaport de la República Catalana. Me'n vaig al consolat de la República Catalana. Em dona un passaport? Fantàstic. Aquest passaport, allò de que per què serveixi aquest passaport, no depèn només de la República Catalana.
Només quan estàs dins d'un esquema de tractat de lliure circulació pots anar amb el teu DNI del país que ha signat el tractat. I fora d'això, qualsevol país, la Índia, ara, respecte a Espanya, els Estats Units, pot dir necessites un visat que et dono o no, si em ve de gust. Punt. Per tant, si jo el dia 1 de la independència he de donar classes als Estats Units i m'ha caducat el passaport espanyol, estaré exactament igual que si tinc el passaport espanyol, necessitaré un visat. Però si he d'anar a fer les classes no als Estats Units, sinó allà on hi havia com a ciutadà espanyol el tractat de Schengen, la cosa pot ser diferent. Llavors, jo, sincerament, ara em trec el barret de professor i del que vulgueu, però a mi m'agradaria molt que davant d'una comissió del Parlament de Catalunya amb la CUP, Ciutadans i tots entremig vinguessin els representants de la Unió de Pagesos, vinguessin els sindicats i mirant-me els ulls em diguessin la, no de l'expert, o sigui, que es digui que el senyor Volkswagen no marxaria, que m'ho digui ell, no sé com dir-te, vull dir, que li preguntin, i vostè, senyor de la Unió de Pagesos, no si està a favor o no està de la independència, sinó quina és la seva estimació del que passaria el dia 1 de la independència. Creuen vostès que continuarien, després de proclamar la República Catalana diferent del Regne d'Espanya, creuen vostès que continuarien dins la Unió Europea? Cobrarien els ajuts comunitaris? Vaja, no és... O sigui, jo m'he trobat en debats en el que sembla com si aquestes coses fossin allò... Ah, busques la por. A veure, jo hi ha una cosa que desitjo de tot cor, que arribi el dia en què el govern o qui correspongui proposi la pregunta amb les seves respectives alternatives. Totes les opcions en aquell moment, tant si, si són dues, independència sí o no, com si són independència, el que sigui, i status quo, en aquell moment que s'expliquin. I no preparem el terreny, i no dic que qui es prepari en absolut, de tal manera que com el famós programa Hola Europa, resulta que les veus escèptiques eren sempre les veus en off. I les veus que deien que tot aniria bé eren les veus que d'una manera articulada i molt convincent, per cert, es presentaven. Doncs bé, jo espero que arribi el dia en què algú proposi la pregunta i que m'expliquin a mi que tinc tot el dret del món a tenir por, i la por ja sé que és molt menys sexy que la il·lusió, que m'expliquin com anirà això. El dia 1 de la independència amb el meu passaport de la República Catalana. I que no em diguin, oh, és que la Constitució reconeix que estableix que no es pot retirar la nacionalitat espanyola als espanyols d'origen. Ah, sí? I des de fora impedirem que es canviï? I si ho remeten a una llei orgànica? I si la llei orgànica diu que han de renunciar a la nacionalitat? Vull dir, són minúcies, eh? Ja ho sé que això no té cap importància. Això ja sé que no té cap importància. Però, home, si a algú li sembla que és fer el discurs de la por, doncs aquest discurs el començarà a sentir, eh? Perquè no pot ser que tot sigui hi ha riscos. No, no, ja és hora de començar a que determinades coses s'expliquin de forma convincent i potser avui serà el moment. Però jo m'imagino el dia 1 de la independència i si em caduca el DNI espanyol, què passa el dia següent? Jo és el que, des del punt de vista jurídic, res més. On puc viatjar amb això? Per quina cua em poso? Ja està. Bé, matisant això, lògicament, per això estem treballant. A veure, quan va haver el franquisme, es va haver els pactes de la Moncloa. Els pactes de la Moncloa era un decret que començava a dir es reconeix la llibertat d'expressió, es reconeix no sé què, i començava a reconèixer drets i començava a regular coses. Lògicament totes les independències s'han fet així, totes. Aquí estan, aquí tinc el tracte el treball de la Comissió del Consell Assessor per la Transició Nacional, estan estudiats tots els països. Això és una cosa nova. Cada país s'ha trobat amb això i a partir d'aquest moment pren unes decisions. Tot això, lògicament, queda obert perquè hi ha coses que no depèn directament
del país que s'independitza, depèn d'altres persones, però hi ha molts temes que sí, i tot això és el que s'està debatent, i això és el que està bullint el país. Els pagesos se parlen amb ells, i ells te diuen, per fi podrem tenir altra vegada vaques. Expliquem les coses clares. La Unió Europea és que has tingut que matar les vaques per cobrar una subvenció perquè són millors les d'Holanda. I te diuen, home, doncs potser haurem de finalment poder tenir vaques. És a dir, que tots aquests temes, i jo perdona Xavier, són temes que cada sector té les seves coses bones i dolentes. El tema és que la voluntat popular vol fer això, i a partir de la voluntat popular dels juristes haurem de buscar les solucions. Per això estem. El que no podem, i també jo pregunto sempre el mateix, els del sí ha d'explicar molt bé per què sí. Jo també pregunto, els que me proposaran que voti que no, estic esperant que em convencin i que me diguin, si guanya el no, a part del panxot de riure que es farà algú, què farem? Perquè a mi em fa gràcia la gran campanya del sí. Jo vull sentir la del no i jo els he dit, si me convenceu, voto que no. Ara m'heu de dir que el dia següent què passarà amb la Unió Europea en tot això, si realment comencem a cobrar diners de Madrid dels que ens toquen, a veure si m'ho solucionen. Ho dic perquè si fem el debat el fem tot. Farem dues intervencions més. Una, si us plau, aquí a la segona fila, la Yolanda, i després tenim una altra enllà després. Hola. Pot ser que fem tres, aleshores. Val. Bona tarda. Bueno, primer, felicitar els dos ponents per la seva intervenció. Jo, el senyor Bosch deia que sortia amb dubtes, que hi provocava dubtes, però jo surto un pèl més tranquil·la, sincerament. Volia preguntar-li al senyor Carles per la seva opinió. El govern sempre parla que per la consulta sigui un èxit de es recomana, bueno, s'intentarà que hi hagi una bona participació i parla de les majories, d'una majoria clara. Li volia demanar la seva opinió quan es parla de majoria clara, ja sé que ell no representa el govern, evidentment, però per ell la seva opinió de què parlem? D'un 51, d'un 68, d'un 80? L'assemblea en què seria per ell aquesta majoria? Després, relacionat amb aquesta majoria, per tant que el procés sigui més inclusiu i es puguin també unir diverses forces polítiques, seria partidari, crec que no, però vull la seva opinió, d'incloure la pregunta, la suposada tercera via o pregunta per confederacions o altres vies que el sí i el no a l'estat propi. I tercer, aquesta pregunta, com es podria salvar el que comentava el professor Bosch sobre el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries, si això està previst, si s'està estudiant aquesta formulació per salvar el dictamen. Gràcies. Bé, en quant a les majories, tinguem clar una cosa, curiós, i això és important saber-ho, per reformar la Constitució el referèndum no demana cap majoria. Per reformar l'Estatut no demana cap majoria, ni de participació ni de vots. Vull dir, perquè tinguem aquest referent. És a dir, per tant, si la Constitució, per fer el més gros que podem fer, que és reformar la Constitució, diu es farà un referèndum i no es demana més que el 51% dels que voten, aquest seria la base, igual que dic a l'Estatut. Vull dir, perquè és un punt de referència. Sempre hem parlat de més, perquè els catalans sempre podem dir més, no? I més, i volem fer-ho molt bé. Clar, què tenim de dictamen internacional? Tenim el tema de Montenegro, que és una mica que hi ha justament un dictamen de la Comissió de Venècia que quan parla de Montenegro, en aquell cas, tot i que el Còdic de Bones Pràctiques del referèndum del Consell d'Europa diu això, diu no s'ha de demanar exigir més del 51, de la majoria simple, perquè és un concepte democràtic. Diu, ara a Montenegro vam demanar una participació del 50 i a més això del 55%. Fixem-vos bé que si comencem a demanar un quòrum, guanya l'abstenció, perquè no vas a votar, no hi ha quòrum i guanyes. I per tant la majoria silenciosa guanya. Clar, no és democràtic. Per tant, nosaltres què entenem? Entenem que majoria simple. Que volem fer-ho millor, fem-ho. Ho dic perquè no se'ns pot exigir més que els propis estatuts o reglaments legals preveu. En quant a la pregunta, de diferents preguntes, anem en compte, perquè el truco de les moltes preguntes fa que ningú treu el 51%. Per tant, no els deixem entabanar. No els deixem entabanar. Les preguntes aquí les tinc, dels diferents països. Què va preguntar Eslovènia l'any 90? La República d'Eslovènia hauria d'esdevenir un estat independent i sobirà? És ben senzill. Agafem una altra. Per exemple, Croàcia, es va fer una tarja blava? Sí. Una tarja vermella? No. Una altra, Letònia, 1991, recolzeu l'estabilitat democràtica independent de la República Letònia? I així són les preguntes. Després en tenim una altra, Escòcia. Escòcia hauria de ser un país independent? Una. A Puerto Rico, van fer aquest invent. A Puerto Rico el 2012 ho van intentar. La primera era, està d'acord amb mantenir la condició política territorial actual? Sí o no? Segona pregunta,
estatalitat, independència, estat lliure associat o sobirà. Va fer un fullon que ningú sabia que s'havia votat. És que siguem pràctics. Per tant, si es pregunta, es pregunta. Jo faig el comentari de dir, home, fem un referèndum a dos voltes. Clar, anem a mirar les que queden, les dos, després aquestes dos, perquè si no, lògicament estàs dividint el vot i ningú troba el 51%, que és el que jo entenc, discretament, la meva opinió, sobre aquest punt. I la tercera pregunta era, m'has dit majories, preguntes? No, no. Sobre? Sí, ja està, la tercera via. Crec que ho he contestat. Ho desconec, conec l'informe, potser el senyor Arbós té més informació, jo sé que existeix aquest informe, i llavors en aquest moment s'haurà de tornar, si algun partit hi va consultar, haurà de pronunciar-se. Nosaltres fem aquest plantejament, no en té més coneixement. Ara al mig n'hi havia una petició. Bona tarda. Jo els demanaria, bueno, gràcies a tots dos ponents, jo els demanaria, tot i que segur que no és tan polèmic, que intentessin tots dos tornar-se a posar el barret de jurista. Vostès dos han coincidit segurament en una cosa de manera molt clara, i torno al títol de la xerrada d'aquesta tarda. És viable jurídicament la nació catalana? Tots dos han dit que sí. Tots dos han dit que sí, fins on jo he entès, en uns arguments i en uns altres, de conformitat en l'ordenament jurídic intern, tot i que el primer ponent sí que ha fet alguna referència més exhaustiva, jurídicament parlant, a les normes de funcionament, de les quals jo ja avanço que en sé molt poc, del dret internacional públic. Quan jo estudiava, i ja comença a fer també uns quants anys, tot i que no hem de deixar mai d'estudiar, subjectes de dret internacional públic, i demano als ponents que, si us plau, em corregeixen si ja no és així, perquè és molt possible que jo estigui equivocada, eren només els estats. Subjectes de dret internacional públic, només els estats. I, per tant, les organitzacions internacionals estan formades per estats i són els estats els que tenen, i segurament la paraula tampoc és correcta, la potestat de reconèixer un altre estat. La meva pregunta és molt clara. I el dia després de què? El primer ponent ha fet una pregunta que jo no m'havia fet, i els asseguro que me n'he fet moltes, molt més bàsiques que les seves. Quant temps trigaríem en ser admesos a una negociació seriosa en una organització internacional? Perquè, clar, tot és molt maco, però el dia després què? La Unió Europea ens han dit que és la Unió Europea dels ciutadans. Ens han dit, i també, si no recordo malament, els últims tractats se'n parlava, però les regles pràctiques de funcionament de la Unió Europea no són de la Unió Europea dels ciutadans. La mateixa Unió Europea té moltes mancances democràtiques. No em malentenguin, mirem quines són les funcions del Parlament Europeu. De debò, els agrairia a tots dos ponents una resposta el més clara possible, jurídicament parlant, sobretot els subjectes de dret internacional públic. Gràcies. Tampoc és el meu camp d'especialitat. Jo em sembla que és clar des del punt de vista de que ells tenen la capacitat de signar tractats i que hi ha fórmules de països amb descentralització en els quals, amb variants, és possible que alguna de les parts d'aquests, des de convenis transfronterers, com bastant són habituals aquí, fins a casos una mica més extrems, com la pràctica de poder seleccionar els seus propis immigrants des dels anys 70, bàsicament francòfons del Quebec. Però sí, és així. Llavors, el dia després, com acaba de dir molt bé, els estats són sobirans i els estats decideixen reconèixer a qui volen. Llavors, a partir d'aquí, cadascú pot fer-se les seves elucubracions. Jo em referiré al cas de Quebec, que és el que conec a través una mica més. A la vigília del referèndum del 80, el primer ministre de Quebec era rebut amb la Guàrdia Republicana formada de gala al Palau de l'Elisi i s'adreçava oficialment a l'Assemblea Nacional Francesa. A la vigília del referèndum del 95, el president Chirac de la República Francesa visitava els Estats Units i va concedir una entrevista
Larry King, que ja s'ha jubilat, el famós periodista Larry King, en la que va donar a entendre que, doncs, que un Quebec que es declarés independent, bueno, tindria la millor disposició per part de la República Francesa. Bé, és veritat que el president Bill Clinton, o millor dit, l'ambaixador dels Estats Units a Canadà, havia dit que a ells els agradava un Canadà unit. Bé, llavors, diguem-ne, tot, no hi ha previsions matemàticament calculables, això estem tots d'acord, però és evident que si demà passat la senyora Merkel digués, doncs, el mateix que va dir el Chirac respecte a la secessió de Quebec, versemblantment estaria més a prop d'entrar com a República Catalana independent en un entorn internacional amb més facilitat que no pas si ens trobéssim amb una cosa que tampoc ha fet, que és que digués que no ho veuria gens bé. O sigui, però més que res, més que això, tot són elucubracions més fundades, més o menys fundades, respecte al comportament dels estats. Una altra cosa que és molt més làbil, que és dir, i què farien les grans multinacionals, aquí trucarien, aquest és un altre tema. Aquí ja en podem parlar després, però no és el que es planteja, em sembla. Sí, certament, els subjectes són els estats. L'autodeterminació és el camí per convertir-te en un estat. Per tant, és ben senzill. Per tant, per això parla de que els pobles que volen autodeterminar es convertiran en estat. A veure, la independència, al final, és un negoci. És un joc d'interessos. És a dir, els països per què et reconeixen? Per mil motius. I això es plantejarà si arriba el moment, en aquell moment tothom sospesarà si internacionalment, per la situació geopolítica en què està Catalunya, li interessa tenir ports aquí, li interessa tenir negocis. Em refereixo de que a Kosovo què va passar? Als americans els interessava tenir Kosovo una situació molt a prop de Rússia i va dir, si ho feu, jo també reconeixeré. És a dir, que és tot un entramat d'interessos polítics i econòmics que són això el que s'està treballant. Per això tot aquesta, el govern de la Generalitat està parlant amb diferents ambaixadors, o diferents ambaixadors ens comuniquen que venen aquí a informar-se, perquè clar, no deixa de ser un mercat i lògicament els japonesos, els xinesos volen seguir venent coses aquí. Si nosaltres ens tanquem i comencem a posar aranzels, els xinesos poden dir no, escolta, a mi m'interessa aquest mercat, parlem-ne. Vull dir, és tot un entramat que a part del tema polític nosaltres veiem, i per l'experiència que hi ha hagut altres països, és que és un entramat econòmic dels que treballen aquí o de mercats nous, perquè clar, si nosaltres sortim de la Unió Europea hi haurà gent que podrà dir se deslliguen i podem parlar de tu a tu i podem fer negocis. Per això dic que ho estic extremant, perquè això no és jurídic. Jurídicament és així, es fa la declaració, es fa i es comença la negociació. A partir d'aquell moment ets un estat, t'ha de reconèixer algú, no? I si no el reconeixes implícita o explícitament, i a partir d'aquí ja comença una negociació amb altres àmbits que s'escapa de l'àmbit jurídic. Bé, tinc concedida l'última paraula al final de la sala de la meva esquerra i amb aquesta intervenció. No se sent? Pica. Més que abans que picant, no sé què passava, però... Pica el micròfon. No, has de picar primer, sembla que... No, a veure, picar... Ara el motives, sí, ara. Sí? Ara. Sí, ara, perdó. Bona tarda a tots. És un comentari i una pregunta. El comentari era pues, de la intervenció que ha fet el senyor Bosch, m'ha agradat, és certa. Té raó, a fora, el primer dia segurament estarem a fora de la Comunitat Econòmica Europea, jurídicament parlant. La qüestió és que jo no sóc jurídic, sóc economista, i una cosa he sabut, que, miri, deslocalitzar, treure, liquidar una empresa bé, no traumàticament, costa més de 24 hores. I he sabut que jurídicament hem pogut canviar la Constitució espanyola en 24 hores, en una nit. I a més, hem sabut també com, per exemple, podem fer tractats fins i tot amb Xina, que tampoc és la democràcia perfeccionada ni amb drets individuals, i en canvi els hem fet i segur que han tardat menys d'una setmana. Segur que el dia després del dia 1 de la independència nosaltres no podrem, ni les mercaderies podran circular lliurement per l'espai Schengen, no ho sé. Crec que és voluntat política, no jurídica, voluntat política.
Simplement crec que la justícia, la jurisprudència està, el que és les parts jurídiques estan per guiar-nos allò la voluntat del poble, no al contrari. I l'altra pregunta que volíem fer és si hi ha dues possibilitats, com hem vist aquí, una que voluntàriament hagi un pacte i puguem fer una consulta, políticament imaginem que això no pot ser, i l'altra que ens queda seria la declaració unilateral d'independència. Jurídicament, per lo que he entès jo, només és que si hem d'estar avalats per fora, que hem d'estar, diguem que, legitimats per fora, que hem d'estar reconeguts des de fora, és així? Pregunto. I gràcies. Doncs, jo, evidentment, els interessos juguen i moltíssim. El que seria potser una mica ingenu és que només es mobilitzarien els interessos que resulten favorables a Catalunya com a entitat econòmica. A mi m'estranyaria molt, per exemple, que el dia 1 de la independència i de quedar fora de la Unió Europea, els pagesos francesos i italians no volguessin fer valda el seu privilegi del mercat únic per anar a omplir les prestatgeries, o no ho sé, simplement no ho sé. L'única cosa que sé és que interessos són confrontats i que van en un sentit o un altre. Aquesta és una cosa. I després una altra cosa respecte a la declaració unilateral d'independència. Hem de tenir en compte que els estats es mouen bàsicament per interessos, i alguns on l'opinió pública té unes conviccions democràtiques, a més reclama un esforç per combinar els interessos junt amb valors universals de democràcia. Però tinguem un cas, per exemple, tan clar del dret a l'autodeterminació com el cas del Sàhara Occidental. El món important, no dic les opinions públiques, mira cap a una altra banda quan ja hauria d'haver hagut un referèndum, aquest sí, plenament d'autodeterminació. Els interessos, i després ja vull dir una altra cosa respecte a la declaració unilateral d'independència. A veure, la credibilitat i la legitimitat d'aquest procés no depèn exclusivament de la legalitat, això estem d'acord. El que passa que qualsevol mecanisme per obtenir una credibilitat des del punt de vista de la legitimitat, a mi em sembla que ha d'esforçar-se per integrar primer en una consulta en aquells que estiguin disposats a jugar, aquells que estan a favor o en contra, o aquells que estan pel sí o pel no. És a dir, no tindria molt sentit que fos creïble una consulta on no se senten còmodes els que tenen ganes de votar sí, no, l'opció A, l'opció B i l'opció C. Això per a qui funcionarà? Funcionarà per a aquells estats on l'opinió pública tingui un interès en veure que les coses es fan bé. Per exemple, a la República Popular Xina dubto que això sigui un factor a tenir en compte. Potser un factor a tenir en compte d'altres països és la imatge que dona. Ara, hi ha hagut propostes, eh? Jo els convido a mirar un programa de Singulars en què intervé un senyor que és un expert en finances internacionals que es diu Josep Molins, si recordo molt bé, que proposa cedir el port de Tarragona o el de Barcelona a la Marina de Guerra xinesa, a una Catalunya independent. Els convido a veure-ho simplement per dir que hi ha gent que aquestes coses les ha pensat. Cadascú que després de veure aquest episodi de Singulars que tregui les conclusions que vulgui. Jo sempre dic que a manera que anem avançant, més que catedràtics i experts en dret constitucional, hem de buscar experts en dret internacional. Jo sempre ho dic perquè sempre ens trobem i hem dient, bueno, és que no és la nostra matèria i aquest és el tema. El tema, a veure, el canvi de la Constitució en 24 hores. La Constitució es pot canviar de moltes maneres. Hi ha unes parts que no necessita perquè no són fonamentals, no necessita l'autorització del Parlament ni un referèndum, per això va passar, perquè la gent diu com és que en 24 es va poder fer? Perquè dins de la Constitució hi ha coses que són més del dia a dia i hi ha coses més fonamentals que necessiten més requisits. El tema de la declaració unilateral. La declaració unilateral tu la fas i et presentes davant del món. Llavors cal que reconegui algú. El Tractat de Montevideo parla de que no, de que tu ja et declaràs com a estat. Home, lògicament
seria una locura, perquè el Tractat de Montevideo, a més Espanya no el va ratificar, però vull dir que internacionalment no diu que tinguin ningú que tingui que reconèixer, però seria molt trist fer la seva independència i que no truqués ningú, que és el telèfon parat. Vull dir que lògicament això s'està treballant per si arriba el moment per donar-li. I després estic totalment d'acord, és a dir, aquí l'èxit és la pulcritud democràtica, per això es va a poc a poc, és a dir, es van marcant uns terminis i es van cremant totes les etapes, perquè si arriba el moment, és a dir, la simpatia dels que ens han de reconèixer serà de dir, aquesta gent van cremar, van fer-ho tot democràticament i han arribat aquí i l'han declarada. Això serà el nostre èxit perquè altres te reconeguin. Jo tinc un cunyat que és mexicà i quan va venir aquí va signar, va dir jo signo, perquè diu, tu no saps els mexicans la ràbia que tenim a Espanya per haver-nos colonitzat, no sé què. Vull dir, clar, cada país té unes històries que no saps per què diran, i Catalunya veiem que sou gent treballadora, no sé, cada un te fa el teu discurs, vull dir, el que sí que ens hem de guanyar el prestigi internacional és fer el que intentem fer des de l'ANC, pulcritud democràtica, autènticament la ciutadania que s'expressi lliurement, i nosaltres posem els mitjans perquè arribi el poder polític, perquè actuï. És la funció que intentem fer modestament. Ara ens ha tocat als juristes fer un pas més, doncs aquí està aquesta possibilitat, que és allò, la sisena via. Bé, això, com és lògic, és inacabable. I surti blanc o surti negre també serà inacabable, perquè els països, les societats i el món evolucionen. Jo agraeixo moltíssim, torno al principi, la presència de tots vostès. I ho dic no per quedar bé, ho dic com un sentiment claríssim. I aquest agraïment és especial pels ponents, per l'Agustí Carles, d'una banda, pel professor Javier Arbós, d'una altra. Els espais d'actualitat no acaben aquí, entre i de més, els anirem informant i confiem que en el futur siguin també per vostès atractius. Moltes gràcies. Molt bé.